donar-vos les gràcies per assistir avui al webinar. Jo sóc l'Òscar Riu, que ara, doncs, des de que la Núria Gilgado va marxar al govern de la Generalitat com a directora general, estic ajudant a coordinar una mica tot l'àmbit, doncs, de la prevenció de riscos laborals i d'altres àmbits. Alguns de vosaltres em coneixeu, d'altres no. Bueno, ja ens anirem coneixent, almenys durant aquests mesos, fins que, doncs, es realitzi el Congrés i el Congrés decideixi qui ha d'assumir diferents responsabilitats dintre del Secretariat Nacional. El webinar d'avui s'emmarca dins de la campanya de l'Agència Europea de Seguretat i Salut en el Treball, Feines Segures i Saludables, en l'era digital, acabada del 2023 al 2025, i creiem interessant, doncs, organitzar aquesta activitat per part de l'Oficina Tècnica de Prevenció de Riscos Laborals i del Secretariat Nacional. Segur que la intel·ligència artificial és un repte que tenim tots a les nostres tasques diàries com a sindicalistes. Jo crec que és un dels reptes més importants que tindrem els propers anys. És un nou repte que ha arribat per quedar-se i que hem d'afrontar com a organització sindical i com a sindicalistes quina resposta li donem. És una problemàtica que ens afecta a tots, en el qual, doncs, la nostra societat comença a estar, hi ha una certa preocupació, no només en l'àmbit laboral, sinó en l'àmbit que ens afecta com a ciutadans. I, per exemple, doncs, hi ha diferents enquestes, ja sigui, doncs, a l'estat espanyol, on més del 42% dels treballadors pensen que la intel·ligència artificial afectarà el seu lloc de treball, i alguns d'aquest 42% pensen, doncs, que el seu lloc de treball està en perill per la que està realitzant aquesta tecnologia. I fins i tot a nivell americà, doncs, als Estats Units, hi ha enquestes del Banc de Desenvolupament d'Amèrica, doncs, que diuen que un 43% de les ocupacions es veuran afectades per la introducció de la intel·ligència artificial als Estats Units, i un 70% en els propers anys. Quan parlem d'afectacions, jo crec que no només hem de parlar de les afectacions, com ens imaginem molta de la gent, com es pot imaginar molt dels treballadors, que és la desaparició de llocs de treball, sinó que és la modificació d'aquest lloc de treball, i és com afecta aquesta intel·ligència artificial, aquesta nova tecnologia, en els nostres llocs de treball. I ja està afectant. Moltes vegades, doncs, ens afecta, ja sigui, doncs, s'està produint en moltes empreses del nostre país, doncs, que la intel·ligència artificial, doncs, fa desaparèixer llocs de treball. En l'àmbit, doncs, per exemple, del telemàrqueting i de les consultories, estan començant a desaparèixer llocs de treball, estar substituïts, i ja ens en donem compte, doncs, quan truquem a una, o quan ens truca una empresa, doncs, aquestes que ens truquen per oferir-nos uns serveis, doncs, que moltes vegades ja està realitzat per intel·ligència artificial. Però també en la selecció de personal, i això és molt preocupant perquè pot existir el biaix, doncs, per diferents àmbits, ja sigui, doncs, per haver participat en una organització sindical o per raons de sexe, de raça, d'altres motius que es pot discriminar, perquè al final, doncs, és un algoritme el que decideix, un algoritme que no hem d'oblidar que hi ha algú al darrere, i per tant hi ha una empresa al darrere o algú que ha programat aquell algoritme, o ja directament en el nostre dia a dia, amb l'organització dels horaris laborals, donant instruccions i vigilant el compliment de si es realitzen les tasques laborals, de si realitzem bé el nostre treball o no realitzem bé el nostre treball, i fins i tot fent avaluacions d'aquest treball i proposant acomiadaments. Això ja ens estan trobant, doncs, que l'algoritme decideix si tu has realitzat bé aquella tasca i, per tant, proposa un acomiad. Per tant, davant d'aquest repte que tenim com a organització sindical, hem de donar les eines adequades. I és per això que avui organitzem aquest webinar, és per això, doncs, que continuarem organitzant diferents activitats, i és per això, doncs, que també, doncs, el Gabinet de Prevenció, l'Oficina Tècnica de Prevenció de Riscos Laborals, doncs, ha realitzat aquesta guia d'intel·ligència artificial i prevenció de riscos laborals, perquè l'afectació en la prevenció de riscos laborals també és molt gran en aquest àmbit. Avui, primer, presentarem la guia per part de l'AMAMEN. Segurament la majoria la coneixeu, que ha elaborat ella la guia d'intel·ligència artificial
i prevenció de riscos laborals, i després comptarem amb el professor Adrián Todolí. El professor Todolí es connectarà a les 11:30 aproximadament. Avui tenia una classe a la Universitat de València. El professor Todolí és expert per l'OIT en l'àmbit de les plataformes digitals i la comissió i per la Comissió Europea en l'àmbit de la desocupació juvenil. Recentment ha publicat un llibre, Algoritmes productius i extractius, i com regular la digitalització per millorar l'ocupació i incentivar la innovació, de l'editorial Aranzadi, i és reconegut, ha assessorat el govern de l'Estat també amb la negociació a nivell europeu, doncs, de diferents àmbits de la implicació que té la intel·ligència artificial i de legislació en l'àmbit de la Unió Europea, ha assessorat el govern de l'Estat. També participa, ja sigui amb la UGT del País Valencià i amb l'UGT a nivell confederal, i ens ajuda en diferents àmbits com a assessor. I ens fa diferents treballs. Jo res més, continuarem realitzant activitats en aquest àmbit i en d'altres àmbits. Creiem que l'àmbit del webinar és interessant perquè us podeu connectar, però no només és interessant perquè us podeu connectar, sinó perquè després a l'espai web hi trobareu la guia, hi trobareu una infografia que parla, doncs, de com afecta la intel·ligència artificial en l'àmbit de la PRL, i el millor és que podreu fer difusió amb els companys que no s'hagin pogut connectar, perquè el webinar estarà tot i la conferència del professor Todolí també estarà penjada. Gràcies per tot, i comença la Mame amb la presentació de la guia. Moltes gràcies, Òscar. Me pondré para que se me oiga mejor. Si os parece, comparto pantalla porque tengo el PowerPoint de la presentación. Sí, lo tenía abierto. ¿Está compartido? Sí. Un momentito, perdona. Estupendo, sí, muchas gracias. Estábamos aquí mirando si se me oye bien. Alguien que me haga algún gesto con la cara, sí. Buen día, la cámara no funciona. Vale, perfecto. Muy bien. En principio, Óscar ya ha hecho la presentación. Yo vengo a hablar de mi libro. Yo vengo a hablar de la guía que hicimos sobre digitalización, inteligencia artificial y prevención de riesgos laborales. Es una guía que hicimos durante el 2023, se publicó en diciembre y la tenemos en castellano y en catalán en la página web. Es una guía que está viva, es decir, en estos momentos está actualizando. Hay muchos cambios normativos, no es como el COVID, que los cambios normativos eran semanales, pero sí que es verdad que está habiendo mucha normativa nueva y también mucha evidencia científica que promueve este tipo de cambios para que sea una guía que todavía sea útil. Preveemos que para finales del 2024 tengamos esta actualización realizada. En principio, lo que intentábamos hacer en esta guía, sobre todo, era hacer una tarea de explicación desde los conceptos más básicos para que los delegados de prevención supieran cuáles son los principales conceptos que tenemos que tener claros. El primer concepto que teníamos que tener claro es qué es la digitalización. La digitalización es el proceso en el que se convierte la información analógica en dígitos, facilitando su manipulación, almacenamiento y transmisión. Un dígito es una unidad de información que toma un valor numérico dentro de un conjunto limitado. Es el llamado sistema binario. Tengo aquí a mi compañero Nacho a mi alrededor, a mi Vera,
que es el informático, esto Nacho sabrá muchísimo más que yo sobre estos temas. El sistema binario y cada dígito corresponde a un 0, a un 1 y un bit, al final, cuando se junta, son 8 bits, son un byte. Y esto nos da una medida de almacenamiento. ¿Qué podemos hacer? Con un documento de texto, podemos pasar una imagen digital a píxel, podemos pasar música o sonido digital también a bytes, por ejemplo, y esto nos permite digitalizar documentos de archivos como facturas o como fichas de producto, digitalización de los procesos, incluyendo herramientas como, por ejemplo, correos electrónicos, redes sociales, sitios web, automatización, etcétera, para mejorar la comunicación con los clientes, la rapidez, los empleados, la comunicación con los distribuidores. Estas tecnologías tienen la capacidad de afectar a miles de millones de individuos en un breve periodo. Imaginaros, ¿os acordáis cuando entró el WhatsApp? Qué inmediatez y que enseguida mandábamos. Y ahora tenemos esta necesidad de utilizar el WhatsApp muchas veces, incluso para el trabajo, grupos de trabajo que tenemos, etcétera. La digitalización de la empresa española, según el informe de UGT de UGT de España, tenemos actualmente una falta de investigación, de desarrollo y de innovación. La transformación digital es la integración de toda esa tecnología digital en todas las empresas. Y estos procesos carecen actualmente de valor si no se enmarcan dentro de una perspectiva humana y humanista, colocando a las personas en el centro. Esto es lo que tenemos que nosotros que tener en consideración como delegados de prevención para poder ejercer nuestra función correctamente. Buenas tardes. Y por otro lado, otro concepto que tenemos que tener muy claro, inteligencia artificial. ¿Qué es la inteligencia artificial? Es la disciplina dentro de la informática que se ocupa del diseño de sistemas inteligentes. No dejan de ser sistemas matemáticos, ahora lo veremos. Tienen la capacidad de realizar funciones asociadas a la inteligencia humana, por eso se le llama inteligencia artificial, porque se asimila a nuestros conocimientos. Por ejemplo, la percepción, datos sensoriales para entender el mundo que lo rodea, por la visión, por la percepción del sonido, etcétera. Esto incluye la visión por computadora, el procesamiento del lenguaje natural, la interpretación de datos, aprendizaje automático. Esto es muy importante, lo veremos a lo largo de toda la mañana. Este aprendizaje, que también se le llama machine learning en inglés, puede ser supervisado, donde los datos de entrenamiento incluyen la entrada y la salida deseada, o no supervisado, donde los datos de entrenamiento solo incluyen la entrada, o por refuerzo, donde un agente aprende a tomar decisiones basándose en recompensas o en penalizaciones. Esto es muy importante, ya lo veréis, porque esto hace que la máquina vaya aprendiendo porque el algoritmo está determinado para que los datos que recibe le sirvan para poder tomar más decisiones. Lo veremos fácil. Comprensión. Esto puede incluir la comprensión del lenguaje, el contexto, las relaciones, las implicaciones con los datos que procesa, incluso las emociones o la comprensión de conceptos abstractos. También la adaptación a nuevas situaciones y cambios en el entorno. Esto puede incluir el aprendizaje en línea, donde la máquina, lo del machine learning que os decía, donde la máquina continúa aprendiendo mientras recibe nuevos datos, y el aprendizaje transferible, donde la máquina aplica el que ha aprendido en una tarea a tareas similares. O razonamiento, que no es que la máquina piense, es que la máquina puede tomar decisiones basadas en los datos que ha procesado. La inteligencia artificial puede tomar decisiones basadas en los datos que ha procesado. Esto puede incluir la toma de decisiones basada en las reglas, en la planificación, en la ejecución de las tareas o en la resolución de los problemas. Y finalmente, interacción. La inteligencia artificial puede interactuar con humanos y con otras máquinas, y esto puede incluir la generación del lenguaje natural, la síntesis de frases, etc. La inteligencia artificial funciona mediante la creación de modelos matemáticos. Estos modelos matemáticos, a nivel informático no voy a entrar, no es mi rama, pero imaginaros que esto es como si fuera una receta de hacer pasta a la boloñesa, que te dirán, tenemos que coger, rallar el tomate. Después de rallar el tomate, pondremos un poco de azúcar para eliminar la acidez. Pues bueno, en este caso serían todos estos procesos que se crean dentro de un algoritmo, que se crean cuál es un paso detrás del otro, cuál es un paso detrás del otro. Y este algoritmo, por ejemplo, puede tener un sensor que determine la acidez del tomate y te dirá cuántos gramos de azúcar tendrás que echar. O incluso él mismo es capaz de echar el azúcar dependiendo de los grados que tenga la acidez del tomate, ¿vale? Es un ejemplo para que os hagáis una idea de esta inteligencia artificial.
Esta inteligencia artificial funciona con estos inputs que hemos visto antes: aprendizaje, evaluación, ajuste, implementación. Te puede hacer la recopilación de datos, el preprocesamiento de los datos, el modelado de los algoritmos, etc. Y muy importante, ¿cuáles son los factores de riesgo generales que se pueden tener los trabajadores cuando se le aplican tecnologías que tengan inteligencia artificial? La gente no aplica inteligencia artificial sin más. La inteligencia artificial se aplica en diferentes tecnologías. Pueden ser tecnologías que estás utilizando en un ordenador o pueden ser otro tipo de tecnologías, como ya lo veremos, como el Internet de las cosas, en algo que llevas tú puesto. Pero la inteligencia artificial en general se aplica a diferentes tecnologías. Y lo que tenemos que tener en consideración son estos factores de riesgo que se pueden producir a nivel general de las diferentes tecnologías. Y luego tenemos que evaluar cada una de estas tecnologías como cualquier otra tecnología en prevención de riesgos laborales que tuviéramos nueva. En primer lugar, hay que identificar y gestionar estos factores como en cualquier nueva tecnología y potenciar sobre todo el I+D en prevención de riesgos laborales de esta implementación de estas nuevas tecnologías e investigar. No podemos ir detrás de la tecnología para ver qué es lo que nos produce de negativo, sino tenemos que adelantarnos y tenemos que ser capaces de prever y poner medidas de prevención antes. No podemos aplicar como en el amianto que dijimos, oh, qué producto tan buenísimo y lo vamos a aplicar en todo porque esto es la leche. Y luego 40 años más tarde nos damos cuenta que ha habido muchísimos perjudicados. En este caso tenemos que intentar adelantarnos. Factores de riesgo generales que pueden provocar una introducción de tecnologías con inteligencia artificial. Seguridad de datos y privacidad. La recopilación, el almacenamiento y los análisis inadecuados de datos personales pueden llevar a violaciones de la privacidad y exponer a los trabajadores y trabajadoras. También falta de transparencia. No saber qué datos se están recopilando, cómo se procesan y qué criterios se usa. O usa el algoritmo para llegar a la decisión concreta, puede darnos lugar a indefensión por ejemplo, cuando vayas a rebatir una decisión que ha tomado el algoritmo. Errores en el sistema y mal funcionamiento, esto puede ocurrir. Estos errores podrían derivar en accidentes si los sistemas de inteligencia artificial controlan o monitorizan entornos de trabajo. Si cogemos toda nuestra seguridad y la ponemos en manos de estos procesos que tienen inteligencia artificial y en un momento determinado fallan, estamos poniendo en grave peligro a personas. Despersonalización de las relaciones laborales. Puede haber errores de juicio, puede haber falta de equidad y percepción de injusticia en el personal. Y como no puedes tener, no, como no, ten, no tienes una persona de referencia o la persona de referencia te dice, no, no, es que yo he tomado la decisión porque el algoritmo me dice esto. Pues no siempre tenemos que tener una persona detrás que nos diga y que tome las decisiones y sea la persona responsable. Esto se consiguió hace nada, esto es la normativa de enero, quien lo marcaba. Cuando hicimos la guía, por ejemplo, esta parte la teníamos puesta porque podía pasar que no fuera necesario que hubiera una persona tomando las decisiones detrás. La monitorización constante, que se comporten de manera poco natural. Una persona que está, imaginaros a alguien que está en una recepción del hotel, que le diga que tiene que sonreír y de repente no tenga un buen día porque en su casa pues ha tenido un problema gravísimo, lo que sea, y tenga que seguir sonriendo. Y esto puede ser que haya comportamientos de forma poco naturales, que tú sonrías, pero en realidad tu sonrisa sea falsa, o que tus comportamientos, si te dicen que te muevas, de repente tendrías que estar quieto, pero te estás moviendo para que el aparato que tienes en el bolsillo, que tendría que detectar movimientos, si estás parado porque estás hablando con una persona, pues te sigas moviendo con cosas poco naturales, poco lógicas. Utilización del machine learning o aprendizaje automático en las empresas, que es capaz de descubrir a través de la prueba y error el máximo alcanzable por cada trabajador. Imaginaros, ahora tenemos en un hotel, las camareras de piso tienen que hacer, me invento, 5 habitaciones cada una, ya quisieran solo 5, pero imaginaros que tienen que hacer 5 cada una. El machine learning, si les aplican conceptos de Big Data, ya lo veremos luego. Les pueden aplicar sistemas de control que sepan que una persona puede, su máximo, sin que se lesione, pudieran ser 6 habitaciones. A una persona le pidieran 5 y la otra persona, como el algoritmo ha detectado que es más rápida y tiene mayor capacidad, le pueden pedir 6. Y eso podría ser injusto.
No porque tenga mayor capacidad física tendría que hacer más trabajo, tendría que ser un trabajo de forma más equitativo. O sí, se podría mirar, pero sí, se puede dar este tipo de situaciones y tenemos que preverlas. También la comparación constante. Una de las cosas que hace muy bien es recoger información la inteligencia artificial y esta información también puede recoger el desempeño en relación con otras personas y esto puede generar presión, estrés, ansiedad, bajo autoestima. Especialmente si esta información se presenta como objetivo neutral, aunque no lo sea. No, si es que yo no te estoy controlando, esto es el algoritmo que me controla que tú eres el peor de toda la planta. Pero no pasa nada, ¿eh? Tú no te sientas presionado, pero eres el peor. De hecho, eres un 13,17% peor. Sabes que te están dando ahí los números y bueno, luego habrá que mirar cómo utilizamos esta información como representantes de los trabajadores. También sesgos y discriminación. Delegar la toma de decisiones en modelos automatizados a causa de los sesgos digitales y la carencia de empatía. La máquina no le puedes contar de que tu madre se acaba de morir o te estás divorciando y no tienes el día o has tenido una discusión muy grande o tu hijo se ha puesto enfermo. No, la máquina va a contar que tú tienes que hacer una determinada tarea y le va a dar lo mismo el cómo estés a nivel personal. Y estos sesgos digitales son esta toda la información que recibe la máquina para poder tener estos algoritmos y poder tomar mejores decisiones, también están sesgadas, son la información que nosotros le damos. Si nuestros sesgos, si la información que nosotros tenemos por parte de toda la sociedad está sesgada, por ejemplo, en sesgo de género, hará que esta información también esté sesgada de género y nos puede provocar que tengamos decisiones sesgadas por el género de la persona que esté ejerciendo. Por lo tanto, es muy importante comprobar estos sesgos digitales. Tecnoestrés. Tecnoestrés es el término que se refiere al estrés específico derivado de la introducción y el uso de nuevas tecnologías en el trabajo. Ahora veremos qué tenemos que hacer para evitar el tecnoestrés y la brecha digital. Falta de control y la falta de control tenemos menos control sobre el trabajo realizado por sistemas automatizados. No hay ningún problema, pero tenemos que tenerlo en consideración. Brecha digital. Se reescribe a través de varias dimensiones que incluyen el acceso a la tecnología, las habilidades digitales, el uso de la tecnología, la brecha generacional. No siempre es aquello de podemos tener personas de edad avanzada que tengan unos usos de todo lo que sean las nuevas tecnologías muy rápidas, pero hablamos en líneas generales, hay una brecha generacional del uso de estas nuevas tecnologías y brecha de género también. Se ha investigado y se ha visto también que hay una brecha de género importante de que las mujeres tienen menos tendencia a la formación en este tipo de herramientas, que los sectores en los que trabajan quizá también sean unos sectores en los que está menos introducida la tecnología y al final esto hace que se vayan quedando detrás y pueden tener problemas de empleabilidad en un futuro. Sobrecarga de trabajo. En este caso también la adquisición de nuevas competencias tecnológicas hace que podamos tener una sobrecarga añadida. Tenemos las tareas que realizar, las de siempre, más esta formación que tenemos que hacer sobre el uso de nuevas tecnologías. Resistencia al cambio. Bueno, había un informe que se llamaba De Pega y Ketefor que afirmaba que mientras el 88% de los trabajadores encuestados se sentía cómodo trabajando con robots, el 80% no se sentía cómodos trabajando con la inteligencia artificial como supervisor o gerente. Yo la verdad es que prefiero tener una persona humana que cuando tenemos un error, por ejemplo, de enviar fechas con horas en un correo de una hora y en otro correo de otra, pues lo entienda perfectamente que son errores humanos que pueden perjudicar, que pueden producirse. Y en este caso, si lo puede producir una empresa, si lo puede producir, las explicaciones a la máquina no se le pueden dar. Esto es así y tenemos este problema. Por otro lado, incertidumbre y miedo a lo desconocido, especialmente en relación con la posibilidad de perder el trabajo o la incapacidad de adaptarse a las nuevas tecnologías. Aislamiento y disminución de la cohesión de equipo, reduciendo la interacción humana y aumentando el riesgo de aislamiento. Sensación de pérdida de control. La implementación de la inteligencia artificial puede hacer que algunos trabajadores y trabajadoras sientan que pierden el control sobre su trabajo o sobre su entorno laboral. Acordaros que en el artículo 14 de la Ley de Prevención de Riesgos Laborales
de los principios fundamentales de la prevención establece el evitar la monotonía. Si te quitan tu capacidad de control, tu capacidad de decidir cuándo haces el qué, puede contribuir a sentimientos de desempoderamiento. Tenemos que tener mucho cuidado con este tema también. La conexión constante en el trabajo facilitada por las tecnologías digitales también puede conducir al agotamiento laboral y también el derecho a la desconexión, ¿no? Que la vida entre laboral y personal se diluya y no tengamos esta capacidad de poder desconectar en nuestra vida privada de los ámbitos profesionales. ¿Cómo tenemos que gestionar esta introducción de la digitalización o de la inteligencia artificial? Pues como la introducción de cualquier nueva tecnología, acordaros, tenemos que hacer la evaluación de riesgos, tenemos que identificar los riesgos, hacer la evaluación de riesgos, planificar las medidas preventivas y hacer el seguimiento del cumplimiento de estas medidas. Esto es el sistema de gestión de la OSHA, podríamos utilizar cualquier otro sistema de gestión, identificación, evaluación del riesgo, aplicación de las medidas preventivas y revisión de estas medidas preventivas. Y con esto gestionaremos. Es la teoría de toda la vida de Dios. Podemos utilizar esto para introducir procesos de digitalización o tecnologías con inteligencia artificial o podemos comprar una nueva máquina que haríamos exactamente lo mismo. No olvidemos, es inteligencia artificial, pero tenemos que hacer las tareas a nivel de prevención de riesgos laborales exactamente lo mismo que si que estuviéramos comprando un nuevo producto químico o hubieran cambiado los sistemas de organización de los horarios. Tendríamos que hacer exactamente lo mismo, identificar, evaluar el riesgo, aplicar medidas preventivas y revisar estas medidas preventivas. Pero ahí sí que tenemos que hacer cositas antes de gestionar la prevención de riesgos laborales. Antes, ¿eh? No durante, antes. De hecho, esto se tendría que hacer por parte del comité de empresa, no por parte del comité de seguridad y salud, que es participar en la auditoría algorítmica en el entorno laboral, previa a la evaluación de riesgos de prevención de riesgos laborales. Esto es comprobar el acceso y la transparencia, que es obtener acceso a modelos y datos de entrenamiento para identificar sesgos y discriminaciones. Solicitar la evaluación jurídica, es decir, evaluar los po riesgos potenciales que el uso del algoritmo puede tener sobre los derechos fundamentales, incluyendo el derecho a la salud. Si nosotros, por ejemplo, van a recoger datos de salud de la persona, tenemos que saber cómo pueden influir esta recogida de datos en los derechos fundamentales de estas personas. Y, muy importante, la participación de los trabajadores. Tenemos que involucrar a los representantes de los trabajadores en esta auditoría. No solo sirve de la misma forma que nuestros delegados tienen que tener información y formación sobre qué es la auditoría de prevención de riesgos laborales, también tendrán que tener información y formación sobre cómo han de participar en la auditoría algorítmica. Y tienen que saber interpretar los resultados que la empresa les dé de la auditoría algorítmica. Integrar la implantación de un nuevo producto en la gestión preventiva requiere una planificación cuidadosa y una participación activa de todos los niveles de la organización, incluidos los delegados y delegadas de prevención, y un compromiso continuo con la mejora. La clave en este caso es anticiparse a los riesgos potenciales y actuar proactivamente para mitigarlos, antes de que se materialicen en incidentes o accidentes, como en cualquier introducción de un nuevo equipo de trabajo, de un producto o de una nueva organización, de una nueva forma de organización, como comentaba anteriormente. Y también tenemos que hacer que esta transición digital sea justa. Es decir, ¿qué se entiende como transición digital justa? Es el proceso planificado y equitativo para avanzar hacia una economía y sociedad más digitalizadas, asegurando que los beneficios de esta digitalización se compartan ampliamente entre todos los sectores de la sociedad y que se mitiguen sus posibles impactos negativos. Este concepto se basa en la idea de que aunque la digitalización ofrece enormes oportunidades para mejorar la eficiencia, la innovación y el acceso a servicios, también plantea desafíos significativos como la obsolescencia de ciertas ocupaciones, la ampliación de la brecha digital y no solo en la formación. Imaginaros que vivís en un pueblo en el Pirineo donde no llega wifi, no, donde no tienen internet. Pues esto nos hará que la brecha digital se expanda y también las preocupaciones sobre la privacidad y la seguridad de datos.
Tenemos que conseguir que sea esta introducción de las tecnologías que sea justas en el nivel general, sin entrar todavía en prevención de riesgos laborales. Aquí estamos hablando de cómo se tendrían que hacer la introducción de esta inteligencia artificial en nuestras empresas y un desarrollo ético de las herramientas que tengan inteligencia artificial, que tengan transparencia y comprensión, diseño centrado en el humano, que los sistemas de inteligencia artificial tengan un enfoque centrado en el humano, buscando complementar y enriquecer el trabajo de los trabajadores en lugar de reemplazarlos o de marginarlos, o que sean solo meros personas que le den a un botón, porque para eso ya podrían tener otro robot. O prevención de los sesgos, de los que he hablado antes, ¿no? Hay que implementar medidas para identificar y mitigar sesgos en los algoritmos de inteligencia artificial que puedan llevar a decisiones discriminatorias, injustas, para que proteger el bienestar y los derechos de todas las personas trabajadoras. Establecer mecanismos de responsabilidad, definir claramente cuáles son las responsabilidades éticas y legales de las empresas y de los desarrolladores también en relación con los sistemas de inteligencia artificial, incluyendo mecanismos para la rendición de cuentas en casos de incidentes o de daños. No me sirve que la empresa diga: es que lo dice el algoritmo. No, oiga, es que usted, empresa, es quien ha diseñado el algoritmo. Y usted, empresa, le ha dicho al algoritmo los criterios de selección de personal que tenía que haber, los criterios de prevención de riesgos laborales que tenían que haber, y usted es responsable de este algoritmo que usted está diciendo que es el responsable. No, no, la responsabilidad es de la empresa, tanto de diseñar el algoritmo como de implantarlo y como de que no dé riesgos, que no provoque riesgos a estas personas. Tenemos que tener muy claras cuáles son las políticas de privacidad de datos. Aquí sí que es verdad que no teníamos apenas normativa de ley de inteligencia artificial, y la ley de protección de datos dejaba muy claro que se han de aplicar políticas estrictas de privacidad y de seguridad de datos para proteger la información personal de las trabajadoras y de los trabajadores, y mucho más cuando estos datos sean de carácter médico, que son datos especialmente protegidos. La política de privacidad de datos es lo que va a decir: derechos de autor y propiedad intelectual. La utilización de contenido digital puede plantear cuestiones complejas sobre los derechos de autor y de la propiedad intelectual, especialmente cuando se usan imágenes, textos o otros materiales protegidos sin permiso. Tenemos que asegurarnos de que la inteligencia artificial no usa esta información, nuestra información, sin permiso de explotación. Cuando nosotros utilizamos, por ejemplo, ChatGPT y estamos introduciendo datos de nuestra empresa para que nos dé un insight, una información, tenemos que tener claramente si esta tecnología usará mis datos o no los usará para su machine learning, para su crecimiento en Big Data, para crear más información con estos datos. Tienen que hacerse pruebas rigurosas. Antes de su implementación, los sistemas de inteligencia artificial tienen que someterse a pruebas exhaustivas para identificar y corregir posibles fallos que puedan comprometer la seguridad de los trabajadores y trabajadoras o la operación segura del entorno laboral. Monitorización continua: establecer sistemas de monitorización para detectar o responder rápidamente a cualquier fallo operativo o de la seguridad comprometida. Lo decíamos antes, esto puede, pues, como puede dar un riesgo, tenemos que tenerlo en consideración en el desarrollo de la herramienta. Y también el consentimiento informado, que nosotros tenemos que saber qué datos están utilizando, para qué se están utilizando, y si en un momento determinado no queremos que se utilicen estos datos más, que tú tengas esa capacidad de consentir o no consentir. Brecha digital. La brecha digital es la desigualdad existente entre las personas respecto a las posibilidades en cuanto al acceso, la calidad, el uso y la formación, tanto en su rol como consumidores o como productores, desde la tecnología de la información y la comunicación, denominadas las TIC, ¿no? Las de tecnologías. ¿Qué tenemos que hacer? ¿Qué podemos hacer? Aplicar planes de apoyo y de asistencia técnica para los trabajadores que en un momento determinado tengan una duda, sepan dónde llamar. Nosotros tenemos aquí a nuestros compañeros de informática. Yo sé utilizar esto, pero me da mucha, mucha tranquilidad tener a mis compañeros aquí cerca en el caso de que yo tenga una incidencia, por ejemplo. Llevar a cabo evaluaciones regulares de las personas, de los conocimientos de las personas,
actualizar regularmente los equipos de trabajo, porque esto pasa muchas veces. Tú tienes muchos conocimientos, pero si tu ordenador va a pedales, poco podrás aplicar. Promover redes de aprendizaje, programas de formación digital, personalizar la formación, muy importante. No podemos pensar que todo el mundo tiene un nivel determinado, porque igual hay gente que no llega a ese nivel o hay gente que se aburre. La inclusión y la diversidad, muy importante, las personas con problemas intelectuales o con problemas sensoriales también tienen que recibir esta información y la tendremos que tener en consideración a la hora de gestionarla y promover una cultura de aprendizaje digital continuo en el que se nos vaya dando información y formación de forma continua para nuestro desarrollo profesional y no quedarnos detrás. Y cómo se tiene, ahora sí, ¿cómo gestionamos? Es cuando ya tenemos toda la introducción de la inteligencia artificial correcta, es decir, hemos evitado la brecha digital, hemos evitado los sesgos, hemos creado que la inteligencia artificial esté hecha de forma justa, mirando a las personas, etcétera, tendremos que gestionar la prevención de riesgos laborales. Acordaros, previamente a su implantación, no la aplicamos y ya la evaluaremos. Tenemos que evaluarla pensando en cómo nos afectará. Después ya vamos tarde. Siempre se hace la evaluación previa a la implantación de estas tecnologías. En primer lugar, tendremos que hacer una revisión de la evaluación de riesgos. Tenemos una evaluación de riesgos, todo el mundo tiene ya la evaluación de riesgos, según los datos de la Generalitat, me parece que andábamos con un 98% de las empresas, muy cerca al 90, ¿no? Es que no lo recuerdo si es un 89 o un 90. Ya tenemos la evaluación de riesgos. Se tendrá que hacer una modificación de esta evaluación de riesgos para incluir el uso de la inteligencia artificial y los riesgos que nos pueda conllevar. Esta evaluación de riesgos que nos lleva a la modificación de la planificación preventiva. Tendremos que mirar qué medidas de prevención específicas tenemos que aplicar y establecer las medidas basadas en la evaluación de riesgos para cada puesto de trabajo específico. Habrá puestos de trabajo que sí que estén muy influenciados por la introducción de estas nuevas tecnologías y habrá otros puestos de trabajo en la misma empresa en la que no. Tendremos que hacer esta evaluación puesto por puesto, caso por caso, como siempre, en toda la gestión preventiva de la inteligencia artificial. Y formación e información. ¿Qué tendremos que hacer de cara a que las personas no se accidenten, no se lesionen, no tengan problemas? En primer lugar, formación e información. Tenemos que hacer operaciones seguras sobre la inteligencia artificial, dar instrucciones detalladas, cómo utilizar de manera segura las herramientas y los sistemas de inteligencia artificial, la interpretación de las salidas, interpretar correctamente los resultados de la inteligencia artificial y tomar decisiones basadas en esto. También ser muy conscientes sobre los riesgos y las medidas de prevención a tomar en la implantación de estas tecnologías. La educación sobre los riesgos, informar sobre los riesgos potenciales que presenta la inteligencia artificial, incluyendo sobre todo los fallos del sistema, de que esto no es, de que nos puede dar en un momento determinado un fallo y dejar de actuar y esto nos puede dar lugar a graves brechas de seguridad. Respuesta eficaz, cómo responder eficazmente en situaciones de riesgo para minimizar daños. Y protección de datos. Es muy, muy, muy importante también en que se dé formación sobre las mejores prácticas en el manejo y la protección de datos personales y sensibles y entender la legislación aplicable y cómo cumplir con ella el día a día. Las personas, sobre todo para las personas que toman decisiones, pero también las personas que estamos influenciadas por estas herramientas, también tenemos que tener toda esta serie de información y de formación. Os pongo un caso de estudio, por ejemplo, los mensajeros en bicicleta. Los mensajeros en bicicleta, el algoritmo lo que determina habitualmente es el camino más corto y más rápido, normalmente más rápido, entre el punto A y el punto B. Por ejemplo, para llevar un paquete, ¿vale? Y no tiene nada más en consideración. Nosotros, como sindicato, lo que decimos, oiga usted, tenemos que adaptar estos algoritmos para considerar rutas, por ejemplo, en verano, que tengan más sombra. No, ya no me valdrá el punto A al punto B la ruta más rápida. Tendremos que considerar la ruta del punto A al punto B más rápida y con más sombra. ¿Para qué? Pues para reducir los riesgos de golpes de calor, para reducir la deshidratación, para reducir
el calor extremo que pueden tener estas personas que están realizando actividad física. Y esto se puede hacer y se debe hacer. No podemos decidir que estas personas, por el mero hecho de que la inteligencia artificial le diga cuál es el camino más corto que tengan que tomar, no deban de estar protegidos. Es el propio algoritmo que cuando lo diseñas no sirve solo del punto A al punto B, sino es del punto A al punto B que tenga más sombra. O si es en invierno, del punto A al punto B que tenga menos sombra, por tanto no tendrá, por ejemplo, hielo en zonas de alta montaña que puedan tener hielo. Y esto protege a los trabajadores del riesgo de golpe de calor, disminuye la carga física de trabajo, disminuye la capacidad de deshidratación de las personas, etc. Y son cuestiones que se tienen que tener en consideración y que nosotros, como delegados de prevención, tenemos que imponer dentro de las empresas. Y que las decisiones y los algoritmos que se tomen tengan que tener en consideración este tipo de inputs a la hora de que el algoritmo tome la decisión. Y a partir de ahora, lo que vamos a hacer, lo que voy a explicar, que se explica en la guía, son diferentes tecnologías de la digitalización y de la inteligencia artificial aplicadas a la prevención de riesgos laborales. Es decir, nosotros tenemos una serie de herramientas de inteligencia artificial que se aplican en sectores generales. Por ejemplo, el McDonald's, cuando tú entras y te pides tú en tu propia caja, eso sería inteligencia artificial para que no tengas que tener una persona, eso sería más bien digitalización. Ahí no hay algoritmo de inteligencia artificial. Pero también podemos tener una serie de tecnologías de digitalización y de inteligencia artificial que están pensadas específicamente para gestionar y ayudar a la prevención de riesgos laborales. Y lo que se hizo en su momento, el año pasado, en el 2024, fue en 2023, fue hacer una compilación de estas herramientas y también determinar el para qué sirven, cómo funcionan y cada una de ellas y determinar qué riesgos también pueden tener. No entraremos tanto porque ya he explicado mucho los riesgos generales y qué medidas de prevención se tenían que aplicar, ¿vale? Entonces, la primera de ellas, esta es la más usada, el Internet de las cosas. El Internet de las cosas es un sistema conformado por varios dispositivos. Pueden ser objetos, máquinas, incluso personas. Son únicos e identificables, conectados a una red que tienen capacidad de enviar datos sin necesidad de intervención humana directa. Ahora os pondré el ejemplo y lo veréis más fácil. Para hacer una integración del Internet de las cosas, se puede hacer mediante una etiqueta NFC, que son unas etiquetitas, lo podéis ver ahí en la foto de arriba, que son pequeños dispositivos con un chip que pueden comunicarse con smartphones o con tabletas para automatizar acciones de manera rápida y sencilla. Son utilizados en equipos de protección individual, en ropa, en equipos de trabajo o, por ejemplo, también sistemas portátiles en personas. Esto, las etiquetas NFC, la pegas, por ejemplo, en la ropa o en el EPI, y estos son sensores incorporados en relojes, en pulseras, en zapatos, permitiendo una medición continua y alertando al usuario de una respuesta rápida ante anomalías. Por ejemplo, pues el típico reloj que te dice que tienes una taquicardia o el típico o los relojes estos, la pulsera canaria que te dicen ahora si estás sufriendo o tienes te estás acercando a sufrir un golpe de calor. O también tecnología de smartphones, que no hace falta que estén conectados a una etiqueta, a la ropa o tal, sino que lo tienes en la mano, lo tienes mediante el móvil, que son sensores y aplicaciones en teléfonos inteligentes que miden parámetros como la proximidad, las caídas, el ruido, la iluminación, localización, que son utilizados para la monitorización del tráfico de personas, de la interacción con otros usuarios, con geolocalización, etc. ¿Cómo se aplica el Internet de las cosas a la prevención de riesgos laborales? Por ejemplo, en sensores que nos midan la humedad, nos miden la temperatura. Por ejemplo, imaginaros una cámara frigorífica que baja por debajo de 5 grados. Pues nos puede dar una señal de alarma para que nosotros no entremos en aquel puesto de trabajo hasta que no tengamos los equipos de protección individual puestos. O si hay una fuga de un producto químico, tenemos un sensor que nos determina aquella fuga y tenemos que aplicar medidas de prevención de emergencia rápidamente. También en equipos de protección individual, en sistemas de las personas o en sistemas que están colocados en lugar de las personas a los equipos de trabajo, como por ejemplo, pues los drones que tienen inteligencia artificial o geolocalización, exoesqueletos, etc.
todos estos sistemas pueden ser aplicados a la prevención de riesgos laborales. ¿Qué puede pasar? Pues que fallen, que en un momento determinado fallen y esto nos provoque una serie de riesgos o dependencia tecnológica, etc. Big Data. Cogemos toda aquella información que nos ha dado el Internet de las cosas y lo transformamos en datos. Imaginaros, nosotros teníamos un aparato puesto en el que nos medía a cuánta temperatura estamos continuamente durante todo el verano y nos podrá determinar una serie de decisiones que podamos tomar con esas temperaturas, por ejemplo, en la organización de tareas. Y es toda esa información, cogemos y la volcamos. Y tendremos la información, por ejemplo, si tú tienes ese aparato puesto en 1.200 trabajadores, tendremos una fuente de datos muy importante y tendremos un conjunto de datos extremadamente grandes y complejos, que son tan voluminosos y complicados que el procesamiento de datos tradicional es insuficiente para manejarlos. Y aquí es donde viene el Big Data, que nos ayuda a seleccionarlos, a trocearlos y nos da una información muy importante. Este Big Data tiene varias características que le llamaban las Vs, que es volumen, que se refiere a la cantidad masiva de datos generados en cada segundo. Estamos hablando de que nosotros teníamos, ¿os acordáis los pens que antes eran plan de puedo meter aquí 10 canciones? Ahora podrías meter todas las canciones del mundo en 1 TB, por ejemplo. Y ello, el Big Data, es capaz de analizártelas y decir cuántas canciones tienen la palabra amor, por ejemplo. Y esto te lo hace en 0 coma. Velocidad. Se refiere a la rapidez con la cual se generan y se procesan estos datos. 0 coma, lo que comentaba. Variedad. Indica la diversidad de tipos de datos. No se trata solo de datos estructurados, sino también de texto, de imágenes, de sonido. Veracidad. Se refiere a la calidad y la precisión de estos datos. Son datos reales y son datos que a priori son ciertos y tenemos que tomarlos como ciertos. No coge todos los datos, sino que los datos hace una selección y los prepara antes de poder utilizarlos. Y valor. Se trata de conseguir insights. Insights se traduciría como informaciones útiles que puedan informar sobre decisiones, mejorar procesos o contribuir al conocimiento. ¿Cómo podemos aplicar este Big Data en inteligencia artificial, en machine learning? Cuando nosotros le damos inteligencia artificial a una máquina, podemos que esta máquina coja los datos que nosotros hemos recibido, los lleve al Big Data y los datos del Big Data los lleve a nuestro elemento y que este elemento tome en base a toda esa información una serie de decisiones. El objetivo del Big Data es examinar los datos y extraer información valiosa que no sería posible identificar con métodos de análisis tradicionales. Sobre todo lo que establece son patrones, tendencias y asociaciones. Por ejemplo, os pongo un ejemplo. Esto se está utilizando mucho, seguro que lo habéis escuchado en prensa, en la predicción de tumores mucho más pequeños que los que podrían detectar una persona. Porque, ¿qué es lo que están haciendo? Cogen todas las imágenes que tienen de mamografías y miles y millones de imágenes de mamografías. La máquina es capaz de detectar tumores que el ojo humano no puede detectarlo. Y es a base de que se ha entrenado estos procesos, estos algoritmos, y detectan ya cuestiones mucho más pequeñas. ¿Cómo lo podemos utilizar en prevención de riesgos laborales? Esto es como se usa en general. Asistentes virtuales, análisis de imagen, Internet de las cosas, sensores corporales. En prevención de riesgos laborales, sobre todo en análisis predictivo de la accidentalidad, identificación de patrones y tendencias, monitorización en tiempo real, mejora de la gestión de la prevención de riesgos laborales. Si nosotros sabemos toda la información y la hemos troceado y nos está estableciendo, por ejemplo, de que en un puesto de trabajo determinado tiene una tendencia a tener más riesgo que otros, podemos hacer e introducir medidas de prevención en esto. También a la hora de hacer formación y concienciación de personalizadas o incluso el análisis de sentimientos y feedback de la plantilla en el caso de que tengamos algún sensor que determine la cara de las personas y nos diga cuál es la predicción de si están a gusto, si no están a gusto los trabajadores en nuestra empresa. Y todo esto se puede aplicar a la prevención de riesgos laborales. Sobre todo,
En este caso ya lo veréis, lo que se hace es las otras herramientas que veremos ahora se basan mucho en el Big Data. Por eso me interesaba explicar el Big Data anteriormente. Y los factores de riesgo, pues los que son los de los algoritmos, faltas de transparencia, privacidad de los datos, etc. Gestión de personas por inteligencia artificial. Los algoritmos se pueden usar para distribuir tareas, programar actividades, evaluar el cumplimiento del trabajo de las personas, contratar o incluso sugerir despidos. Esto ahora sí que es sí que es verdad que la normativa de diciembre de no, perdón, de enero de este año, de la normativa europea, lo ha acotado un poco y tiene que haber una persona detrás que tome la decisión. Esta utilización de la inteligencia artificial como distribuidora de las tareas no quiere decir que el jefe sea el algoritmo, tenerlo claro, sino que la dirección de la empresa usa un algoritmo para gestionar las decisiones, ¿sí? Pero las decisiones siempre son de la empresa, porque la empresa ha determinado qué algoritmo se usa, ¿vale? Y estos sistemas de decisión automatizada pueden ser explícitos, que están programados de manera que con una serie de reglas explícitas que el sistema seguirá para tomar decisiones, un poco parecido a lo que hablábamos antes de la receta, tenemos una serie de pasos, pa, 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 y nos saldrá de estos pasos, o mediante la creación de modelos, que son sistemas de decisión automatizadas que mediante el Big Data que veíamos antes, aprenden que estas reglas de manera implícita y cogen los datos del Big Data y establecen patrones estadísticos y toman decisiones en base a los algoritmos que hemos visto arriba y también decisiones en base a toda la información que tenemos del Big Data. Y esto nos puede dar una tercera decisión que no estaba explícita dentro del mismo algoritmo, ¿sí? ¿Y cuáles son los puntos clave? Pues pueden hacer un análisis predictivo, una optimización de los procesos y una monitorización en tiempo real mediante el uso de plataformas basadas en inteligencia artificial, encuestas digitales periódicas, y hay que identificar tendencias, puntos de mejora y áreas de conflicto potencial, permitiendo a los responsables de recursos humanos intervenir. Esto, todo ese tipo de actuaciones que se hacen para la gestión de las personas por inteligencia artificial. Y en prevención de riesgos laborales, ¿cómo lo podemos utilizar? Para monitorizar la salud, para hacer formación y capacitaciones personalizadas, para prevenir lesiones, para análisis de emociones. Por ejemplo, en la monitorización de la salud, los sistemas de inteligencia pueden monitorizar indicadores de salud como la frecuencia cardíaca, la fatiga y emitir alertas cuando se detectan niveles que superen los umbrales seguros, previniendo así enfermedades profesionales o accidentes. Y estos son los factores de riesgo. Un factor de riesgo muy importante aquí, que de hecho el término lo acuñó Adrián Todolí, el próximo ponente, que es el látigo digital, que es esta capacidad que tiene la inteligencia artificial de darte más trabajo hasta cual sea tu límite, ¿no? Y esto hace un incremento de la presión laboral, un aumento de la carga mental, provoca más estrés, más ansiedad, una erosión de la confianza, una falta de autonomía, el que no tengas una persona detrás y que la gestión de las personas sea con un algoritmo al que no puedas tú darle una explicación y que lo que te esté solicitando sea sota, caballo y rey y no tengas esa capacidad de hablar y esta falta de empatía puede dar lugar a este látigo digital que también, por ejemplo, impacta en la creatividad y en la innovación porque no le dejas a la persona decidir cómo va a hacer su trabajo. Por otro lado, también, mira, esto justo, la normativa se cambió la semana pasada, que es el trabajo mediante plataformas digitales, que se define como todo trabajo remunerado que se realiza a través de o en una plataforma en línea. Es decir, un mercado digital que permite ajustar la demanda y la oferta de trabajo para hacer tareas específicas. Y estas plataformas son utilizadas, por ejemplo, para el crowdsourcing, que combinan tecnologías de inteligencia artificial con el poder de trabajo humano distribuido para resolver tareas complejas, recopilar datos o mejorar los algoritmos de inteligencia artificial. Hay dos tipos en este caso, trabajos en plataformas digitales en línea o trabajos en plataformas digitales presenciales. En el primero, disculpad, en el primero, el trabajo se distribuye entre los individuos que desarrollan su labor de forma digital, en sus casas, mira, con las condiciones, esta pobre mujer con una ahí en un rinconcillo de la cocina sin una silla ergonómica, y se desarrollan principalmente o exclusivamente a través de dispositivos electrónicos desde cualquier ubicación.
Por ejemplo, las personas que se dedican a la traducción de documentos y predominantemente en la residencia, en el domicilio de las personas. En cambio, las plataformas el trabajo en plataformas digitales presenciales operan como intermediarios entre individuos que buscan servicios específicos y aquellos dispuestos a ofrecerlos, utilizando la tecnología de Internet para facilitar la conexión, pero con la particularidad de que el trabajo se hace en ubicaciones físicas. El problema radica principalmente en el que no sabemos, tenemos unas ambigüedades en la situación laboral y el régimen contractual. Y por otro lado, en el segundo caso, en el de los trabajos físicos, no sabemos cuáles son los criterios utilizados en el por qué a mí me dan este trabajo o a esta persona le dan este otro trabajo. Entonces, se tenía que hacer, nosotros como sindicato lo que pedíamos era una regularización de estas plataformas digitales, tales como se hizo en España en la ley Raeder, y es justo lo que acaban de aplicar esta semana. Va todo bastante rápido en cuanto a legislación, que nos contará más Adrià, que es expertísimo en este tema. Robots colaborativos. Los robots colaborativos, también llamados cobots, son robots industriales diseñados para interaccionar directamente con un humano dentro de un espacio de trabajo cooperativo sin que sea necesaria la existencia de seguridad aislada como en el robot convencional, ¿no? Estaban los grados de interacción, la coexistencia, que es el típico robot que estaba dentro de una jaula y que si tú entrabas dentro de la jaula se paraba, el de cooperación, que estás en el mismo espacio pero en tiempos diferentes, y el de la colaboración, que en este caso son los robots colaborativos, que comparten simultáneamente la misma zona de trabajo y están diseñados para que si en un momento determinado por un error de programación o de lo que sea te da un golpe, ese golpe no te haga daño, tengan esa capacidad. ¿Para qué se utilizan en prevención de riesgos laborales? Para colaboración segura junto a humanos, para monitorización de los trabajos, mucho para manipulación manual de cargas, mucho para realización de tareas de alta precisión, para evitar movimientos repetitivos, en entornos peligrosos. Por ejemplo, el típico robotito de los TEDx es un cobot. Y también para mejorar la ergonomía del puesto de trabajo, cuando tienes que hacer alguna tarea que sea difícilmente accesible o de soldadura, etcétera. Los factores de riesgo, lesiones por colisión, etcétera. En este caso, tenemos un artículo en la página web sobre este tema que podéis comprobar en la sección de salud laboral. Los chatbots, que son los típicos de, como por ejemplo ChatGPT, que es un programa de ordenador diseñado para simular conversaciones con humanos a través de Internet. Todo el mundo sabe ya lo que es, hay un montón, no solo es el ChatGPT, que pueden utilizarse en prevención de riesgos laborales, por ejemplo, para crear bases de datos de consulta rápida de información. En lugar de tú tener que estar buscando en la ficha de seguridad y mirar en prevención de riesgos laborales en primeros auxilios, pues aquí tú le dices, dime los primeros auxilios de la ficha de seguridad tal, y pum, te lo explica y punto por punto. Para hacer evaluaciones de riesgos y planificaciones preventivas, pues si te has dejado algún riesgo, le puedes preguntar que te diga y que te identifique posibles riesgos, recopilaciones de datos para mejora continua, para mejorar el desarrollo de las cartas, mejorar la comunicación con las empresas, formación y concienciación, para hacer el reporte de incidencias, se lo puedes directamente decir al chat y él hace directamente también las aportaciones para notificaciones, alertas y análisis de datos. Análisis de datos, porque nosotros cuando toda la información que le hemos metido al chat, luego la utilizará, como hemos dicho, con la información del Big Data. Y realidad virtual. La realidad virtual es una tecnología que permite crear entornos simulados en los cuales las personas usuarias puedan sumergirse y interactuar de manera tridimensional. Esto, las típicas gafitas. ¿Qué necesitamos? Necesitamos sensores de movimiento, plataformas de software, dispositivos de visualización, que estos son las gafas, controladores de mano, guantes, auriculares o sistemas de sonido y las interfaces de feedback y los hardware de procesamiento. Estos son el ordenador que te lo está gestionando. Puede ser un correo, ahí puede ser un móvil o puede ser un ordenador. ¿En qué se están utilizando en prevención de riesgos laborales? Y mucho, sobre todo en formación. En formación para hacer simulación de trabajos peligrosos sin tú, por ejemplo, a nivel de incendios, se está utilizando muchísimo sin tú tener que ponerte en peligro y provocar un incendio. Pero estás dentro de la situación y te ponen un entorno y nosotros tenemos que actuar como si estuviéramos en un incendio real. Para simulación de emergencias, para diseño ergonómico. Por ejemplo, el IBV
de Valencia tenía utilizaba realidad virtual antes de crear puestos de trabajo para saber ergonómicamente cómo iban a ser, si la persona tendría que tener posturas forzadas, si no, si tenía visibilidad a todo el puesto de trabajo, etcétera, o evaluaciones de planes de emergencia para saber si las personas están bien formadas. Y realidad aumentada es lo mismo que la realidad virtual, pero supone una información digital en el mundo real. Lo que tú haces es sobreponer la información digital por encima de la información que recibimos. Por ejemplo, si os fijáis aquí, tenemos un plano y en realidad virtual tenemos ese plano como si queda la forma de la casa, en este caso. Y en prevención de riesgos laborales, por ejemplo, tenemos el sistema ErgoIBV de Valencia, de Instituto Biomecánico de Valencia, que nos vinieron a presentar que grababan y nos hacía, y el propio programa, mediante realidad virtual aumentada, establecía todas las medidas y todos los ángulos de posturas forzadas y de movimientos repetitivos, y tenían un sistema una herramienta de evaluación de riesgos mediante esta realidad aumentada. Y también puede ser muy utilizado también en lo mismo que antes, en formación de primeros auxilios, de emergencia, etcétera. Si queréis más información sobre esto, lo tenemos en los datos de la jornada que hicimos sobre ergonomía y nuevas tecnologías en nuestra página web o en el canal de YouTube. Lo podéis consultar. Y visión artificial. En este caso se trata de una tecnología que permite a los ordenadores y a los sistemas procesar, analizar e interpretar imágenes del mundo real para tomar decisiones y realizar acciones basadas en la información visual. Esto, la imagen, explica muchísimo más que no el texto. Se trata de combinar métodos avanzados de procesamiento de imágenes y algoritmos que nos determinan que cada cosa es qué y pueden tomar una decisión o no. Por ejemplo, funciona mediante la combinación de equipos de trabajo específicos, como cámaras, sensores o, por ejemplo, que tú lleves un sensor en las chaquetas y con software avanzado que utilizan algoritmos de inteligencia artificial y aprendizaje automático. Acordaros, el aprendizaje automático teníamos todos los datos del Big Data. Imaginaros los datos que podemos obtener de una persona 8 horas con aquellos sensores. ¿Y en qué lo utilizamos en prevención de riesgos laborales? Por ejemplo, podemos detectar si utiliza los equipos de protección individual o no, si podemos monitorizar las posturas de trabajo, si hace la manipulación de cargas correctamente, podemos supervisar las condiciones ambientales, integraciones con otros sistemas de seguridad, identificación si una persona ha entrado en un área peligrosa o el control de accesos, qué hace esta persona aquí que no debería estar, o detección de comportamientos peligrosos. Todo esto se puede hacer con esta visión artificial. Y sobre todo, ¿cómo utilizamos esto? Se utiliza combinado, no utilizamos el Big Data por un lado, la visión artificial por el otro, sino lo hacemos todo de forma conjunta. Os pongo un ejemplo, un dron. El dron, si lo utilizamos, si el dron graba y se recoge la tarjeta de memoria y lo metes en tu ordenador, estamos hablando de digitalización de datos y de imágenes. Si este dron además está conectado directamente sin la tarjeta, está conectado a internet y los sensores pasan directamente esta información al ordenador, estamos hablando del internet de las cosas. Si además de estar conectado para mejorar la navegación o la toma de decisiones en tiempo real, estaríamos hablando de inteligencia artificial mediante algoritmos. Si además esta inteligencia artificial está programada para que este dron aprenda y mejora en sus acciones, por ejemplo, cuando hay una racha de viento, se estabiliza mediante semejante forma, no sé qué, esto sería machine learning. Si esta información que él recibe es capaz de recopilarla y la pueden utilizar y obtener insights, estaríamos hablando de big data. Y además, si esta información de los drones pueden estar integradas para hacer simulaciones, para formación y entrenamiento mediante realidad virtual o mediante realidad virtual aumentada, también podemos utilizarlo. Y esto sería un buen ejemplo de una herramienta que puedes tener diferentes tecnologías que pueden ser o de digitalización o de inteligencia artificial combinadas en una sola. Y hasta aquí sería la explicación. Os invito a leer la guía, es muy extensa, pero tomárosla como una guía de consulta. No todo el mundo en sus empresas utilizarán cobots y no todo el mundo en tus empresas utilizarán realidad aumentada, pero si en un momento determinado en vuestra empresa prevéis que se vaya a hacer, os dicen que se vaya a hacer, pues ahí sí
que os invito a que consultéis esta guía y si tenéis cualquier duda, pues acudáis como siempre, a las federaciones o a la Oficina Técnica de Prevención de Riesgos Laborales, que aquí tenéis el correo electrónico. Muchísimas gracias. Perfecto. Pues si le quieres dar tu paso. Doncs, perdoneu, eh? Si us sembla, després obrim un torn Sí. de paraules i passem ja, que hi ha el professor Todoli connectat, passem la paraula al professor Todoli. Hola, bon dia a tots. Vaig a compartir un PowerPoint amb vosaltres. Em sentiu bé, tot bé? Sí. Sí. Sí? Val, perfecte. Bé, doncs, com vos deia, si vos pareix bé, vaig a compartir un PowerPoint amb vosaltres que potser ajude un poquet a visualitzar el que vull contar-vos. Val. Bé, crec que esteu veient ja la pantalla gran, no? Esteu veient la intel·ligència artificial i la PLR? Sí. Val, molt bé. Ara, un segon. El que no us veig és jo a vosaltres. Val, no és igual. Bé, en primer lloc, agrair a UGT, especialment a Òscar, la invitació a estar ací. La veritat és que és un plaer sempre col·laborar amb UGT. Ja dic, jo ho faig des de fa molt de temps, a nivell confederal, a nivell País Valencià i també a Catalunya. Així que moltes gràcies per esta sessió i per haver comptat amb mi. Bé, com us dic, la meva idea el avui és intentar que ens quede clar. Què és això de la intel·ligència artificial? O sigui, quins són els riscos i quines són les oportunitats que ens dona? Val? Llavors, vull començar, sobretot, a intentar donar exemples pràctics d'algunes coses que estan fent les empreses, algunes empreses. I, sobretot, vull que vos quedeu en algunes idees principals. La primera és que això de la intel·ligència artificial no és sols de grans empreses, sinó de tots tipus d'empresa. Fijeu-vos que la intel·ligència artificial o els algoritmes no deixen de ser un software, un programa informàtic. I, per tant, en el funcionament econòmic de les empreses que fan programes informàtics, volen que totes les empreses que pugui ser les utilitzen. Fijeu-vos, per exemple, en el tema de Windows, no? És a dir, Windows, encara que construir Windows és molt car, qualsevol persona en sa casa té un ordenador i pot tindre Windows. Per què? Perquè el cost marginal d'una còpia addicional de Windows és zero. És a dir, llavors l'empresa guanya diners per cada venda que té, però el cost és zero, perquè fer una còpia no val pràcticament res. O fins i tot, com a molt, és un tema de distribució, però no construir-la. Aleshores, teniu en compte que ens enfrontem a un ús de l'intel·ligència artificial massiu, que pràcticament totes les empreses el van a utilitzar. I si no és perquè el compres, el vas a arrendar o alquilar, com passa ara, que pagues una quota i tot el món pot utilitzar ChatGPT. Teniu en compte que jo no vinc a parlar de ChatGPT, que si voleu després en el torn de preguntes pregunteu el que vulgueu, perquè sí que és un tema que conec, però sí que tingueu en compte que jo el que vaig a parlar és de intel·ligència artificial que dirigeix el treball. És a dir, que s'utilitza per a prendre decisions que afecten als treballadors. Entonces, actualment ja s'estan utilitzant intel·ligències artificials que decideixen qui està contractat. Fijeu-vos que les dades ens diuen que el 72% de currículums mai són vistos per una persona humana, sinó que són descartats per una intel·ligència artificial que diu que aquest perfil no encaixa en el que es busca en l'empresa, directament, sense que ningú humà intervinga. Després, els algoritmes decideixen el millor, per supost, des de la perspectiva empresarial, horari per al treballador i decideix quants treballadors fan falta en cada moment. Imagineu, per exemple, un cas este real, de Forever 21, l'empresa que ven roba. L'algoritme, en base a les prediccions de venda de l'any passat, basat en si plourà demà o no, si n'hi ha un partit de futbol o un concert,
que acaba a tal hora i que a tal hora es començarà la gent a eixir del concert. En base a totes aquestes dates, decidís quants treballadors fan falta en un moment donat en la empresa. És a dir, en el Mercadona, en l'oficina oberta al públic, en la tenda de roba. Val? Entonces, això és molt important perquè, clar, mentre que històricament l'empresari contractava un treballador perquè treballara des de l'horari d'apertura, que eren les 10 del matí, fins a les seues 8 hores, ara l'algoritme és capaç de decidir en franges de 15 minuts quan fa falta cada treballador i quan no. Això el que implica és que el risc que històricament assumia l'empresa, que era bàsicament el risc de jo contracto un treballador i li estic pagant el salari, entre gent en l'empresa, entre gent en la tenda, o no entre ningú en la tenda, però el salari si a persona el rep, ara canvia. Perquè ara l'empresa pot decidir que tu treballes soles de 10 a 11 perquè predeix l'algoritme que de 11 a 12 n'hi haurà menys gent en la oficina i per tant, o en este cas en la tenda, i per tant no fas falta. I aleshores te contracten soles per les hores concretes que fas falta. Òbviament, això n'hi haurà que després veureu si és legal o és il·legal. Però això ja és un altre tema. Jo ara vull parlar sobretot de què coses pot fer la tecnologia. Perquè ja sabem després que la tecnologia s'utilitzarà amb independència de que si és legal o no. Simplement que tindrem que anar en cuidado de si l'empresa ho utilitza i és il·legal poder denunciar-ho. Val? Però anem a veure la potencialitat de la tecnologia. Pressupost també qui és ascendit, qui recibeix un bonus, quina és la intensitat del treball, és a dir, a quina velocitat té que funcionar la màquina, tot això ho decideix un algoritme i a quina intensitat té que treballar la persona. També ho decideix moltes vegades la màquina. I, per supost, qui és acomiadat. Val? Tot això vull veure ara que ens centrem en alguns exemples d'això. El primer, Amazon, per exemple, fica xips en les botes dels treballadors i, a més, les màquines per a llegir còdic de barres estan ficats a una única persona, connectats a una persona. Per tant, cada pas que dones i el número de passos total al dia, o si has parat per anar al bany, o si t'has parat un moment per a parlar amb un company, tot això és mesurat per l'algoritme. I, a més, quants paquets has agafat per a ficar en paquets més grans i enviar. Tot això queda registrat per l'algoritme. I després, això, una vegada registrat, fa un índice, un índex, un rànquing, en el que més corre o més productiu ha sigut, va dalt, i el que menys baix. Bé, doncs Amazon utilitza aquest índex per a despedir cada any el 10% de la plantilla. Bàsicament, el que fa és que si tu un dia estàs en el 10% inferior, t'envia una notificació per a que el dia següent corregues més. Però si igualment el dia següent seguixes per baix de l'índex, el segon dia el que te diuen és que vagis a parlar amb el jefe. I si el tercer dia ho fas, automàticament l'algoritme t'acomiada. Si estàs 3 dies per baix de l'índex de productivitat del 10% més baix, estàs acomiadat. Això són dades d'un informe que va fer el Parlament britànic sobre l'ús de l'algoritme en Amazon. Per tant, són dades quasi oficials perquè és un informe fet per el propi Parlament en què va haver declaracions parlamentàries en què es va fins i tot a convidar a Amazon per a que diguera el que considerara i tinguera oportunitat de rebatir això en la investigació parlamentària que es va fer en el Parlament Britànic. Com veieu, això és un exemple, no? És a dir, com vegueu que això és un índex en el que se ranqueja a les persones i se decideix qui és seleccionat, qui és descartat. Imagineu, per exemple, per a contractar un director de tenda, pues, l'algoritme fica un percentatge que li dona al responsable humà per a després decidir qui contractar o qui no contractar o el mateix per acomiadar. Aquí promocionem pues, el que està en verdet. Aquí despedim, aquí acomiadem el que està en roget, perquè és que l'algoritme t'ho dona aixina, per colors, perquè siga molt fàcil per a la persona decidir. Això que us estic contant també val per a treballs que se treballa amb un ordinador, que pot ser a distància, teletreball, però també pot ser en un lloc de treball, fer informes, replenar documentació. Tot això, l'algoritme calcula el número de vegades que tecleges
el número de vegades que manegis el ratolí, el número de correus electrònics que contestes, el número de WhatsApps del treball o el Slack, que és com un programa informàtic específic, Teams, si has contestat a Teams, si no, cada un dels missatges dels companys. Tot això és observat per l'algoritme i després fica un índex de productivitat, decidint si ha sigut productiu o no. Fins i tot avalua la qualitat d'un text. Tu com a treballador pots escriure un text i l'algoritme és capaç de considerar si aquest text està ben escrit o està mal escrit, és interessant o no és interessant. Tot això ho fa ja una intel·ligència artificial i després el mateix, el ranqueja en una nota. I aquesta nota li la dona al responsable de recursos humans, que pot decidir si te promociona, te dona un bonus o te acomiada. Val? Això també passa en el call center. En un call center és exactament funciona igual. És a dir, l'algoritme pot escoltar totes les cridades, no unes quantes, sinó totes, perquè no li costa res, i decidir ficar una nota al treballador, no només per la velocitat en què contesta i resol problemes, sinó també l'empatia en la que ha contestat, si ha mostrat iniciativa pròpia, si ha mostrat proactivitat. Tot això, l'algoritme és capaç de fer-ho. No vol dir que sempre ho faci bé, perquè va haver un cas en el que al principi un algoritme entenia que quantes més vegades la persona treballadora diguera perdó i gràcies, era més cortès i donava major nota. Entonces, alguns treballadors van a començar a dir perdó, simplement de manera repetitiva, perquè això, encara que per al client humà no tenia ningú sentit, però per a l'algoritme que estava escoltant, això millorava la nota. I com la seva ocupació o el seu lloc de treball depenia de la nota de l'algoritme, van aprendre a enganyar, entre cometes, l'algoritme. Però, clar, això ràpidament va ser subsanat per l'empresa, perquè l'algoritme està sempre en procés d'aprenentatge. ¿Vale? Entonces, el que serveix per enganyar al principi després pot no funcionar. Entonces, però ho dic perquè sigueu conscients. En qualsevol cas, la idea és aquest control absolut de cada una de les cridades que abans un responsable humà no sentia totes les cridades encara que se gravaren. Per què? Perquè en moltes hores de treball. I això era un cost molt alt. Tindre un supervisor perquè escolte totes les cridades no té sentit. Però ara l'algoritme sí que ho pot fer. L'observació passa a ser completa o total. També passa en els... per a les cambreres de piso, grans empreses hoteleres utilitzen un smartwatch que controla la velocitat en la que una treballadora de pis tarda en netejar una habitació, en fer un llit o en netejar un vàter o un retrete, val? Perquè computa el temps que tardes fent uns moviments determinats que l'algoritme ha après. La qüestió està en que si tu tardes més temps de lo que l'algoritme considera òptim, perquè l'algoritme entén que tu per a fer una habitació has de tardar 15 minuts i per a fer un llit 2 minuts i per a netejar un retret 30 segons, si tardes més, aleshores el rellotge vibra per a recordar-te que estàs sent observat i que has d'anar més a pressa. Val? Fijeu-vos que al final això és el que la doctrina ha dit el làtigo digital, perquè al final també en l'època dels antics egiptes, en Egipte, el llàtic no tenia per objectiu matar. El que tenia l'objectiu era recordar que havia sigut sent observat, que el donares més pressa i que n'hi haurien conseqüències negatives si no el donaves pressa. Això era l'objectiu del llàtic. Pues lo mateix passa ara amb la polsera. No deixa de ser, o el rellotge, no deixa de ser un recordatori. L'objectiu no és fer mal, és que mentalment tingues clar que estàs sent observat i tens recordatoris constants de que has d'anar més ràpid. Val? Entonces, això ho fa de nou la intel·ligència artificial. Val? Anem a veure alguns reptes que això provoca per a la prevenció de riscos laborals. Òbviament, la majoria de reptes són psicosocials, però també hi ha ergonòmics. Per exemple, el que hem vist de les kellys, és a dir, de les cambreres de pis, si tu has d'anar més ràpid, tu no tens temps per a pensar en la prevenció de riscos. Lo mateix passa en el centre logístic d'Amazon. És a dir, si en Amazon a tu et diuen que cada un dels passos
va a contar i cada una de les pauses te va a restar, doncs a lo millor corres més ràpid sense donar-te compte que hi ha cables en terra o sense fer els moviments correctes per a no llastimar-te l'esquena. Perquè a lo millor, si ho has de fer ràpid, pues dobles el llom en vez d'agachar les cames. O sigui, coses que ja sabem que són roïns, però si no tens temps, òbviament vas a fer-ho. Val? Una cosa important també que vull que vos quedeu en el cap. Abans de passar en els reptes, n'hi ha una idea que per a mi és molt important. I és que són idees que a mi, pues, després de dues vegades pues, explicar això, la gent em pregunta i jo vull garantir que vosaltres no vos quedeu en la idea equivocada. Molta gent m'ha preguntat, bueno, però la majoria d'exemples que fiques són d'empreses grans, ja vos he explicat que això no és sols per a empreses grans, jo simplement explico empreses grans perquè és d'on tinc més informació jo com a investigador. Jo com a investigador necessito dades i les dades normalment s'obtenen d'empreses grans. És més fàcil que s'investigui Amazon que s'investigui una xicoteta empresa, per això tinc més dades d'Amazon, no perquè una xicoteta empresa no ho faci igual o potencialment ho pugui fer igual. Aquesta és la primera raó. La segona raó, que la segona pregunta que em fan és, això sols, per tant, és per a treball no qualificat o de baixa qualificació? A part de que jo soc contrari d'aquesta idea de treballs qualificats i no qualificats, tots els treballs necessiten certa qualificació, simplement hi ha alguns que necessiten títol i altres no, un títol acadèmic i altres no, però això no significa que la qualificació siga diferent. Però bueno, per a que ens entengam, això sols afecta a treball de, que no necessita titulació? I vos avance que no. Jo he trobat exemples d'hospitals, és a dir, documentats, estudis documentats, d'empreses que utilitzen en un hospital, en Estats Units, perquè és una empresa privada, que utilitza per a control d'enfermeres, que òbviament necessiten una titulació, el mateix sistema que el que hem vist en les Kellys. És a dir, que en aquest cas el que passa és que el jefe o jefa de planta de l'hospital arriba pel matí i fica en l'ordinador. En l'habitació número 5 n'hi ha que ficar una injecció. En l'habitació número 8 n'hi ha que canviar unes vendes. En l'habitació número 12 n'hi ha que, el que siga, no? Portar al pacient a fer una radiografia. El que siga. Val? Tot això és carregat en el programa i després, amb smart watches, la persona quan arriba a treballar, la infermera, l'enfermer, arriba a l'hora i diu, ja estic així. I entonces li és la primera tasca. Clar, si ha arribat tard a treballar, l'algoritme ja ho sap. Però bé, posem que no ha arribat i es comença la tasca. Quan ha acabat la tasca de ficar una injecció, té que dir, ja l'ha acabada. I una vegada, tu has dit que l'ha acabada, ha cronometrat quant de temps has tardat en ficar una injecció. I si tarda més temps del que l'algoritme considera, aleshores, de nou, en aquest cas no vibra, perquè no s'ha arribat a aquest cas, però sí que se notifica al jefe de planta que la persona està tardant més del que deuria. Per tant, una baixa productivitat. Per què no vibra en aquest cas? I això jo crec que és molt important, i aquest exemple sempre el fique, perquè tingueu consciència de la importància del sindicat, sobretot, que pot fer davant d'això. La raó principal per la que les infermeres no vibra, encara que el sistema és el mateix, però sí en les cambreres de pis, és un tema de poder de negociació. Les infermeres tenen més poder de negociació i es queixen de que el sistema es tracte com a objectes, fins i tot amb el tema de la vibració. Mentre les cambreres de pis, doncs no tenen tant de poder de negociació i, per tant, les poden tractar d'aquesta manera, amb aquest tipus de tecnologia i aquest ús de la tecnologia, perquè la clau no és la tecnologia, sinó l'ús que es fa. Entonces, per això dic que la clau seguirà estant i segueix estant, i això és una de les conclusions que després repetiré, amb el poder de negociació. Perquè aquests sistemes sols s'implanten si se permet que s'implanten. Llavors, n'hi ha coses que se permeten, n'hi ha coses que no, n'hi haurà que establir on estan les línies roges de què coses se permeten i què coses no. A part d'això, la llei ens ajudarà, com també explicaré més avant en aquesta exposició. Val. Aleshores, amb els reptes que volíem parlar, com he dit, vaig a comentar alguns casos. Algunes males praxis i que això implica reptes. El primer és, en el cas d'Amazon, com vos he dit, vos he assenyalat que el 10% és despedit, és acomiadat. El que no vos he assenyalat és que
N'hi ha treballadors d'Amazon que per qüestió del sistema que els fa anar més ràpid que el dia anterior i més ràpid que els companys, perquè si no pots acabar despedit, provoca que els treballadors, quan acaben d'Amazon, arriben al pàrquing del centre logístic tan cansats que prefereixen quedar-se dormint en el cotxe en el pàrquing de l'empresa que no agafar el cotxe i anar d'hasta casa, perquè tenen por de quedar-se dormits en el trajecte des del treball a casa per lo cansats i esgotats que acaben al final del dia. Val? Entonces, òbviament, això és un repte. És un repte per a la prevenció de riscos laborals, però també és un repte per a la salut en general. Perquè si la persona acaba tan cansada, després no tindrà vida en el seu temps d'oci, no? Perquè aquesta idea de 8 hores de treball, 8 hores de descans, que vam aconseguir fa més de 100 anys, si ara la tecnologia provoca que les 8 hores de treball se concentre tota l'energia que tens per al resto del dia, ja no necessitaràs 8 hores de descans, necessitaràs 16 de descans i, per tant, l'oci haurà desaparegut, no? El 8-8-8 passarà a ser 8 de treball, 16 de descans, perquè tindràs que dormir, perquè t'esgota completament. Entonces, això és un tema que tenim que plantejar-nos com a repte al futur, més allà fins i tot de la prevenció de riscos laborals. Però concretament en matèria de prevenció de riscos laborals, n'hi ha una altra qüestió, i és que les dades ens diuen que Amazon, precisament per qüestió de l'algoritme, té el doble d'accidents mortals i molt greus que la mitja del sector. Del sector, no parlen de la mitja total, sinó d'un sector com exactament igual, d'empreses que fan el mateix, però perquè Amazon, d'alguna manera, utilitza l'algoritme per extraure més productivitat, això provoca el doble d'accidents mortals o molt greus que la mitja. Per tant, efectivament, no són sols riscos psicosocials, són riscos de caigudes, són riscos de caigudes en altura, etcètera, etcètera. És a dir, n'hi ha una sèrie de riscos que provoquen el fet de que n'hi hagi un algoritme controlant la velocitat. Sobretot si l'algoritme no ha sigut entrenat per a que el primer siga la prevenció. Perquè això es pot programar, que això és l'altra idea que vull que vos quedeu d'ací. Tot això passa perquè l'algoritme no està sent programat per a que tinga en compte la prevenció. Però podria ser-ho. De fet, igual com a un capataz, a un jefe o a un supervisor, ha de fer formació específica en prevenció per a garantir la seguretat dels seus treballadors i treballadores, aquesta idea ha de quedar clara també per a l'algoritme. L'algoritme ha de ser entrenat i construït per a que aconseguisca eixa garantia de la seguretat i salut dels seus treballadors, perquè es pot fer, però tenim que exigir-ho i la llei ja ho exigeix, però tenim que controlar-ho. Val? Bé, un altre exemple que vos vull traslladar és el de E-Riders. Este cas en Austràlia. Val? En Austràlia ja sabeu que és pues, pràcticament un desert, temperatures de 47 graus, 42 graus, bàsicament com València en estiu, probablement Barcelona també i el rest de Catalunya també estiga en temperatures en 40 o alguns dies almenys 40 graus en estiu. Cada vegada això és un repte més gran, però la qüestió és que com en Austràlia ja porta molt de temps sent a Xina, tenint aquestes temperatures altes, ells tenen instituts de prevenció de riscos laborals específics per a riscos del clima. És a dir, analitzen els riscos del clima per a la salut dels treballadors i treballadores. Bé, doncs aquest institut, que per cert és un plantejament que n'haurà que fer-se també per a la costa mediterrània i per a moltes altres parts d'Espanya en el futur, però de l'estat espanyol, però bé, per ara, almenys tindre en compte aquests riscos. El primer, bueno, vos conté el cas. El cas era que este institut va descobrir que els treballadors, riders, que anaven en bicicleta fent repartos, quan estaven en plataformes digitals versus quan no, serien el treballador de Telepizza de tota la vida, el que fa el mateix que repartir pizza, però ho fa sense un algoritme, sense una intel·ligència artificial, perquè tradicionalment es feia sense intel·ligència artificial, o reparteix paquets sense intel·ligència artificial que controla els camins, estos no patien tants desmaios i insolacions com els que sí que fan per una plataforma digital. Entonces, va voler
aquest institut va voler analitzar per què, per què passava això. Bé, pues la clau està en que la raó era precisament l'algoritme. I és que l'algoritme li deia als treballadors per on tenien que anar. I l'algoritme no tenia en compte els carrils de sombra. Mentre que un treballador que no tenia un GPS que li deia de on a on tenia que anar i el camí, només li deia el punt final i ell sabia com arribar i decidia per on anar, este treballador buscava la sombra. Sabia quin eren els millors llocs per anar. Mentre que els altres treballadors que anaven per on li marcava el GPS no tenia en compte els carrils de sombra i per això acabaven més esgotats. I aquest exemple m'agrada molt repetir-lo perquè ens deixa clar que no és una qüestió moltes vegades ni siquiera de productivitat. Perquè a mi m'agrada molt la bicicleta, vaig molt per València en bicicleta i sempre que puc. I en estiu sóc conscient que si jo vaig per sombra, però encara que el camí siga més llarg, arribe abans, perquè acabe menys esgotat i puc anar a una velocitat major. Mentre que si vaig en la solana que pega a quasi 40 graus, la velocitat en la que em manege és mínima, a part de ser roïn per a la meva salut. Entonces, això no és un tema de productivitat, això és un tema de mala configuració o de que l'empresa no té en compte ni siquiera la salut laboral en raó, per matèria de productivitat. Entonces, ahí és on n'hi ha que fer molta pressió per a poder solucionar aquest tipus de coses. Primer, analitzar on estan els riscos i després proposar mesures de millora. Per últim, volia analitzar el tema de l'algoritme quan es mesclen les opinions de les persones. No? Això d'avaluar a la persona, això fins i tot el Corte Inglés durant un temps ho va ficar per a que tot client poguera avaluar a la persona que està atenent, però en general en els bars, molts bars existeixen, el tema de la reputació digital. Val? Això simplement és una imatge de Black Mirror, no sé si heu vist l'episodi, el 3-1, però si no vos ho recomano, tercera temporada, primer episodi de Black Mirror, es diu Caída en picado, i que val molt la pena per entendre què és això de la reputació digital. Però bueno, vos conte algunes coses que han passat. Comparació, Uber, sector del taxi tradicional. Bé, en Uber, com tenen reputació digital, els conductors i conductores d'Uber decidien que si un client estava fumant, no dir absolutament res. Mentre que quan és en el taxi, com està prohibit fumar, però està prohibit en els dos llocs, el taxista sí que parava el vehicle i deia, per favor, apaga el cigarro o baixe del vehicle perquè no està permitit fumar. Per tant, però en Uber no. Per què? Perquè saben que si es queixen, poden acabar rebent una mala valoració que acabe provocant que el treballador d'Uber està despedit, estiga despedit. Per tant, s'ho callen. Però també passa en temes d'assetjament sexual. És a dir, quan s'entrega una pizza o com a conductores d'Uber, n'hi ha molta més agressió verbal que és suportada per la víctima, en aquest cas la dona, precisament perquè té por que si diu alguna cosa, com per exemple aquest comportament o aquest comentari és inapropiat o per favor baixes del vehicle perquè el comentari és inapropiat o perquè vostè ha begut molt o per la raó que siga no sap comportar-se en el cotxe o en el vehicle o quan siga, si ho diu té por de perdre el seu treball de nou per la qüestió de la reputació digital. És a dir, una mala valoració pot condenar a la persona a acabar sense treball i per aquesta raó directament és que no es queixen, acaben suportant molt més assetjament sexual i sobretot verbal de cara dels clients. De nou, un risc laboral que cal tindre en compte en aquests casos. Val? Bé, ara hem vist coses, òbviament, tot el rato negatives. Ara anem a veure algunes coses que poden ser positives, però que també tenen la seva contracara negativa depenent com s'aplique. Val? Com repetís, jo vull parlar un poc de la tecnologia per a que sapigueu, vos feu la idea de què estem parlant. Però d'ací jo crec que podem debatir més allà la part, també la part legal posteriorment. Actualment la tecnologia permet controlar el ritme cardíac, controlar si la persona ha realitzat esport o porta molt de temps sentada, pot controlar fins al somni de la persona. Això, en principi, pot ser positiu per a la salut. Dormir suficient és molt important per a la salut de la persona, no tindre un ritme cardíac massa alt és molt important i si tu treballes sentat, alçar-te cada hora
per a donar un passeig de 5 minuts i que això t'avise, és positiu. Però, clar, tot això són mesures positives per a la prevenció. Però si aquestes dades les té l'empresa, es pot acabar utilitzant-se per una cosa negativa, com pot ser el control laboral o l'acomiadament. Si, per exemple, sap que tu no dorms, pot acabar despedint-te pensant que eres menys productiu per el fet de que a nit te'n vas anar de festa. O pot pensar que estàs molt de temps amb un ritme cardíac baix, estàs molt de temps amb un ritme cardíac baix, això pot implicar que tu estàs descansant o dormint en el treball en vez d'estar treballant. Entonces, aquesta informació en mans de l'empresa, si s'utilitza en vez de per a prevenció, per a control laboral, pot ser molt perillós. Després, un altre, que és la qüestió de quan estàs conduint, ja n'hi ha càmeres que graven els ulls i saben si estàs parpadejant més de lo que correspon, lo qual podria implicar que t'estàs adormint. I entonces, diguent-te, el pot dir el sistema que deus parar a descansar. Val? O pot avisar-te de que efectivament pareix que t'estigues dormint perquè sigues conscient i aleshores pares. Això jo crec que és positiu, però el mateix, aquesta càmera pot utilitzar-se per averiguar més coses de tu a banda d'això. I per tant, si ho té les dades, depèn de qui les tinga, pot ser negatiu o positiu. Val? També n'hi ha altres casos en els que per les pulsacions cardíaques noten si t'estàs dormint, aleshores sona una alarma en el propi vehicle per a que evite això, no? Evite els accidents. Una cosa que vull que tinguem clar en això és que, a part de que és un repte per a la intimitat de la persona treballadora, a la vegada és molt ventajós per a la societat, perquè, clar, la societat no vol que n'hi hagin accidents de camió, no vol que la gent muiga perquè n'hi ha un conductor cansat. Entonces, controlar el cansanci del conductor és molt fàcil que socialment siga acceptable. I això té un problema i un risc. Per exemple, en Xina, en els trens bala, els conductors, no és que n'hi hagi una càmera que els vigile els ulls, és que porten un neurosensor que controla tota l'activitat cerebral de la persona per a saber instantàniament si està rebent un ictus, però també saber si està enfadada o si, per exemple, vol deprimida per a saber si vol suïcidar-se i endur-se el tren bala amb tots els passatgers. Entonces, tornem a la mateixa idea. La intimitat de la persona és totalment... Bueno, ja el dic, si poden controlar-te el que estàs pensant, poden d'alguna manera saber què estàs pensant exactament, és un control absolut. Però, per altra vegada, la societat és molt difícil que rebutge que n'hi hagi un control sobre la persona per a saber si aquesta persona vol suïcidar-se. Recordeu que fa ja uns 10 o 15 anys un pilot d'avió en França es va suïcidar i es va endur tot l'avió. Entonces, clar, tu com a consumidor el primer que vas a dir és, home, clar, jo vull que el conductor a garantir que no va a fer això. Però a la vegada això implica un control absolut sobre la persona. Entonces, així tenim un debat ètic i legal molt gran, que també serà un repte per a la intimitat de les persones. Perquè, ja dic, jo ja no parlo en l'àmbit empresarial, a vegades fins i tot en l'àmbit social, no? en les lleis. De què fem com a societat? Pues no està clar, perquè per un costat està clar que no volem que una persona, perquè està deprimida, acabe, i no ho sapiam, acabe provocant un accident d'avió, però per l'altre costat tampoc volem controlar la vida de la persona tant com per a que esta persona tinga el seu cervell escanejat en tot moment durant tot el rato que està conduint, no? Entonces, ahí tenim un repte important. Després hi ha un altre que este passaré molt ràpid perquè supone que el coneixereu, i si no, que bàsicament són els gemelos digitals, que bàsicament és una manera molt barata de fer que el treballador o treballadora puga estar en l'àmbit de treball sense assumir ningú risc, perquè se crea un espai virtual en el que el treballador pot interactuar i aprendre sense necessitat d'estar realment en el lloc. Val? Entonces, jo crec que això també teniu que tindre en compte que pot ser molt útil si les empreses van utilitzant-ho cada vegada més. Així, en València hi ha diversos projectes en la Politècnica per a poder millorar la prevenció en este sentit. I per últim,
comentar-vos que n'hi ha un projecte que s'està funcionant molt bé en Dinamarca que bàsicament el que fa és agafar tota la informació que n'hi ha sobre empreses, el seu historial d'accidents passats, el sector de l'empresa, el tamany de l'empresa, geogràficament on està, totes les dades que se tenen, i l'algoritme calcula la probabilitat de que en els pròxims 2 mesos en aquesta empresa concreta n'hi hagi un accident mortal o molt greu, i aquesta informació li la dona a la inspecció de treball per a que acudisca a aquesta empresa. Això és un projecte que a mi em pareix magnífic perquè optimitza molt els recursos. A més de que n'hi ha molts estudis que demostren que després de que n'hi hagi una visita de la inspecció, se redueix molt la probabilitat de que n'hi hagi un accident mortal en els pròxims mesos. És a dir, d'alguna manera l'empresa, quan arriba un inspector per la porta, l'empresa es fica les piles per a garantir que no hi ha accidents. Llavors, si combinem això, en què és capaç l'algoritme de saber a on va haver pronosticar en els pròxims mesos a on va haver un accident, reduïm molt els accidents mortals en la societat, en accidents mortals de treball. Per tant, repetisc, això són mesures molt bones que esperem que en algun moment a la ITC se fiquen en pràctica. Val. Ja per acabar, si vos interessa això i voleu saber més exemples, este llibre l'he escrit jo i està gratuït, se'l podeu descarregar. En la meva web, que és adriantodoli.com, fiqueu el títol i el descarregueu en PDF. O sigui, no necessiteu comprar-lo, és simplement comentar-vos que el teniu a la vostra disposició per si voleu incidir més en este tema o voleu més exemples o voleu més solucions, perquè al final això, ja dic, el temps que tenim no permet, encara que després en el debat poden eixir més temes, n'hi ha moltíssims més temes que poden ser del vostre interès. Per acabar, val? Per acabar, jo volia veure algunes coses de regulació. Primer, que tinguem clar que la llei de prevenció de riscos laborals obliga a que se garantisse la seguretat amb independència de la tecnologia que s'utilitzi. Per tant, és vàlid la regulació que actualment tenim per a obligar a l'empresa a que evalue riscos específics en matèria d'intel·ligència artificial, però a més per a que establisca mesures específiques en matèria d'intel·ligència artificial per a prevenir els riscos, com per exemple garantir que l'algoritme ha sigut entrenat per a garantir la seguretat dels treballadors. Això ja ho podem fer en la legislació que n'hi ha, però què passa? Lo de sempre, portem més de 30 anys en la llei de prevencions i encara estem pegant-li voltes als riscos psicosocials, a pesar de que clarament la llei està. És a dir, que la llei és molt potent, la llei de prevenció, però aterrar això implica que els tècnics es fiquen d'acord, que n'hi hagin consensos, i això se tarda prou més. Val? Però la idea és que la llei ja mos val. A part d'això, diverses coses. En matèries de discriminació, ja n'hi ha sentències que han anul·lat algoritmes, com en Itàlia. L'algoritme franc de delivery ha sigut anul·lat per ser discriminatori. En Polònia, diverses sentències han dit que despedir a un treballador per un índex de productivitat fet per un algoritme és il·legal, però clar, la conseqüència ha sigut la improcedència i els treballadors s'han quedat en el carrer igual, però en qualsevol cas és il·legal. Les autoritats de protecció de dades en Itàlia, en Holanda, en Alemanya han aplicat l'article 22 i 35 del reglament de protecció de dades per a protegir els treballadors davant de decisions automatitzades, fins i tot en casos per a prohibir decisions automatitzades. Val? O sigui que tenim regulació que es pot fer i que, repetis, això en el llibre ho trobareu més extens. Fijeu-vos que l'article 22 concretament diu que té dret, tota persona té dret a no ser objecte d'una decisió basada únicament en tractament automatitzat, incloent l'elaboració de perfils. I el que fan tots aquests algoritmes són perfils. Per tant, tot treballador té dret, i com a sindicat podeu exigir, que l'empresa no faci decisions basades únicament en el vostre, amb el tractament automatitzat. Decisions automatitzades no es poden fer i podeu reclamar aquest dret. I per últim, també sabíem que l'article 64.4 de l'Estatut ara recull l'obligació d'informar al comitè d'empresa per part de l'empresa quan utilitza un algoritme
quins paràmetres, regles i instruccions utilitza aquest algoritme i per a què s'està utilitzant aquest algoritme. Això ho podeu demanar i si no vos ho donen, com tota informació, podeu demanar el balanç i si no vos ho donen, podeu anar al juzgat o a l'inspecció de treball a denunciar. També tenim el reglament i la directiva, el que passa és que això fins d'ací dos anys no entrarà en vigor. Entonces, ja d'ací dos anys ho explicarem, perquè actualment les empreses no tenen per què complir-ho, encara que ja estiguen aprovades, no volia dedicar-li molt de temps al reglament i a la directiva, que si teniu dubtes, jo encantat, però crec que més avant anirem aprenent més sobre aquests temes perquè actualment, com no estan en vigor, encara no són aplicables. Bé, això és el que jo volia contar-vos, però, per supost, oberta preguntes, no? Per a que tractem els temes que vos considereu vosaltres més interessants. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Adrià. Ahora dejamos el turno abierto de palabras. A ver, si quieres dejar de... Ahí, perfecto. Si tenéis alguna consulta que realizar. Yo sí que me he quedado con ganas de saber més, una mica més sobre la regulació europea cap a, en línies generals, cap a on va? Cap a la protecció de les persones treballadores, de la utilització de la intel·ligència artificial en l'àmbit de la feina, no com a consumidor, sinó en l'àmbit de la feina. És més protectora, és més restrictiva? O ens podries dir una mica, en línies generals, cap a on anem? Sí. A veure, això és... El reglament europeu s'ha fet molta publicitat, però cal dir que és una regulació cap al mercat. No dona drets individuals, ni a treballadors ni a consumidors. Pràcticament no en dona. És una regulació de mercat. Què significa això? Que és una regulació que estableix unes com per exemple el reglament de màquines. És a dir, que estableix unes especificacions que ha de tindre l'algoritme mínim per a poder vendre-lo. Jo sempre fico el següent exemple, quan explico la diferència entre pues això, el reglament d'intel·ligència artificial i els drets individuals de les persones. Val? Imagineu-vos que pues això, vols comprar una pistola, el reglament d'intel·ligència artificial el que regularia és que la pistola quan la compres no t'explota en la mà. És a dir, regula qüestions tècniques de com ha de funcionar, però després a qui vols disparar en la pistola no ho regula el reglament de màquines, sinó que és la regulació de les forces i corpes de seguretat, necessites una autorització administrativa per a poder tindre la pistola, poder usar-la, pots disparar soles en defensa pròpia, és a dir, que realment són dos coses molt diferents. Entonces, clar, estem encara en el pas en el que soles es regula la intel·ligència artificial quines qüestions té que tindre perquè siga segura i de qualitat, però no garantitza que puguis utilitzar-la per a fer el bé o fer el mal. Perfecte, s'entén molt bé aquesta analogia. I quin creus que serà el risc més important de cara a les relacions laborals cap a futur? Pues, jo crec que el de prevenció, òbviament, tots els exemples que hem vist, però també el tema de discriminació. Crec que ara mateix l'algoritme per a decidir contractar o despedir té en compte els factors com el gènere, el sexe, la discapacitat, però fins i tot la ideologia. Perquè fijeu-vos, soles amb el carrer on vius, soles amb el carrer on vius, que això sol estar en tots els currículums, l'algoritme pot saber quin és, o pot predeir quina és la teva ideologia política, perquè té les dades del censo de voto. Entonces sap en el teu barri que es vota. I sabent el barri que vota, l'algoritme pot decidir quina és la teva ideologia política, més o menys. I això ja és suficient, per exemple, per a rebutjar-te. Entonces, estem davant d'un repte molt gran en matèria de discriminació, també. Com sempre, com has dit, és l'eina, no? És com faci servir l'eina, no? Sobretot també tenim que utilitzar-la en el nostre benefici, perquè fijeu-vos que el que vos he contat de la inspecció de treball és molt útil, però com sempre l'administració moltes vegades va darrere. Sí. És a dir, mentre que les empreses ja sí a l'estat espanyol ja estan utilitzant-les per a fer tot això, per a decidir horaris, per a contractar, per a discriminar, per al que siga, l'administració encara va molt darrere a l'hora d'utilitzar-la per a fer aquests controls
i d'aquesta manera ser més productiu per a evitar accidents mortals, per exemple. Sí, nosaltres a la part que he explicat jo, una de les qüestions més importants que jo volia que també transmetre és que l'eina pot ser ben utilitzada, pot ser una eina molt valuosa, sí, per, també per la gestió de prevenció de riscos laborals, però clar, és com tot, és l'eina com es faci servir. I què ens recomanaries com a representants dels treballadors? Què hauríem de fer nosaltres en les nostres empreses ara ja mateix, no cap a futur? Ara, nosaltres, què fem? Jo crec, lo primer és informar-se. O sigui, si no coneixes els riscos, no vas ni siquiera saber si l'empresa utilitza una intel·ligència artificial o no. Que això és el major problema, que l'empresa pot estar utilitzant intel·ligència artificial i tu ni siquiera saber-ho, perquè no som conscients, perquè és ocult, és un software, no és una màquina nova que veus que entra per la porta. Ah, mira, han comprat una màquina nova, anem a veure què passa en aquesta màquina, és perillosa o no. No, és que no ho sabem. La compren, la instal·len, es comencen a prendre decisions en base a aquesta intel·ligència artificial i tu, com a treballador o treballadora o fins i tot el comitè d'empresa, pot ser que no ho sàpiga. Entonces, tenim que ser conscients, perquè n'hi ha pistes que ens faran veure que qui està prenent la decisió és una intel·ligència artificial. Entonces, tenim que formar-nos a reconèixer aquestes pistes. Això és el primer. Segon, una vegada això, demanar informació, perquè, repetis, que l'article 64.4 permet al comitè d'empresa demanar molta informació. Això és pioner a l'estat espanyol respecte a altres països com França, etc., que no ho tenen. Entonces, aprofitem-ho, demanem aquesta informació. I una vegada ens han donat aquesta informació, sobretot en matèria de prevenció, reclamar que l'algoritme que s'instal·le, per exemple, una màquina que decideix si... perquè n'hi ha, per exemple, n'hi ha exemples, no? Jo en el llibre fique màquines que decideixen la velocitat en la que una empresa de sabates, que fa sabates, que encoles, a millor el treballador l'únic que fa és encolar tipus de materials i passar-lo a la següent màquina, decideix, primer, quin material utilitzes tu com a treballador, perquè a millor n'hi ha diferents màquines. Encolar madera, encolar tal, lo que siga. Bueno, pues decidís, la màquina decidís si tu eres millor fent un treball o fent un altre. Per tant, les teues habilitats, la teua categoria professional, diríem, les teues tasques són decidides per l'algoritme. I segon, també decidís la velocitat de funcionament. Bueno, pues n'hi haurà que exigir que aquest algoritme hagi sigut entrenat i programat i que mos ho demostren en matèria de prevenció de riscos laborals. Sí, per la càrrega física, etc. En tenim dues qüestions. Si volem, comencem. Cati, si vols començar. Sí. Bueno, bon dia, gràcies per aquesta exposició. Mira, jo provinc d'un sector que és el sector financer i treballem amb un terminal d'ordinador cadascú i, per tant, el mesurament de la feina que fan les persones, com deies tu, és absolutament automàtic, tot el tecleig, tot el que pots fer, val? La veritat és que jo crec que estem una miqueta secs de regulació, estem una miqueta amb una mà davant i una altra darrere encara, tant a nivell els representants dels treballadors, perquè jo crec que falta molta més regulació, molta més vigilància i molt més control de tot el que s'està fent servir, perquè si no, no ens podem defensar. T'ho dic perquè nosaltres ja hem fet les consultes, hem demanat a l'empresa que ens digui els algoritmes, perquè sospites les tenim totes, de converses que es graven, no podem demostrar-ho, però sabem que es graven les paraules que es diuen, que tenen èxit en les ventes, tots els processos de selecció que es fan, també creiem que allà basculen molts algoritmes. També amb el tema de la promoció de les persones, també creiem que les decisions es prenen basades en algoritmes de les persones que són més productives, rànquings entre treballadors per veure els treballadors que van més amunt i els que estan a sota de tot del rànquing, que ningú vol estar-hi. De moment no s'estan produint acomiadaments amb els que estan a sota de tot del rànquing, però bueno, en cas de que hi hagués un ERE forçós, que la meva empresa no hi ha sigut, doncs suposo que els algoritmes aquests no paren de treballar i la intel·ligència artificial no para de treballar. El que et volia dir és que nosaltres no tenim la certesa en aquests moments de que l'empresa, com que és tan opac, i no és allò de que t'han posat un caixer automàtic i l'empresa no em pot dir que no estem treballant amb caixers automàtics, perquè els caixers es veuen.
És tan opac que quan nosaltres els hi preguntem que ens diguin en quins processos es fan servir la intel·ligència artificial i els algoritmes per prendre decisions, ens contesten que no se'n fan servir. Ja, efectivament, sí. Llavors, si no hi ha una auditoria per part d'un estament públic de l'Estat que faci auditories per mirar i amb gent professional, amb gent que sàpiga d'informàtica i vagi a auditar els processos d'organització empresarial i de presa de decisions, nosaltres estem venuts absolutament. Sí, totalment. Jo ja ho he dit, que el primer repte és l'opacitat que té això. De una, de la pròpia existència de la intel·ligència artificial i segon, de com funciona. Però clar, el primer repte és saber que existeix. Després n'hi haurà que veure com funciona. Entonces, efectivament, hi ha un problema en com averiguar això. A veure, ahir la qüestió està en que ara amb el 64.4 la inspecció de treball ja pot entrar. Una altra cosa és que la inspecció de treball tinga les ferramentes per a poder analitzar, però realment si no te donen la informació, un inspector deuria poder dir, val, doncs vaig a averiguar, vaig a auditar que efectivament això siga cert, perquè si no està enganyant i això va en contra de la llibertat de, sindical, perquè el 64.4 estableix concretament aquesta obligació. Entonces, clar, però clar, la inspecció de treball no sé si té actualment les ferramentes per a, però deuria tindre-les. Després, en el futur, apareixerà, bueno, n'hi ha ara mateix un organisme a l'estat espanyol que és l'AESIA, que és l'Agència de Supervisió de la Intel·ligència Artificial. Agència Espanyola de Supervisió de la Intel·ligència Artificial. Està, la sede està en La Corunya i ha sigut creada fa molt poquet. De fet, el director general ha sigut nombrat fa super poquet. Abans no existia aquesta agència. Encara no té personal. Vull dir que no espereu que això sigui una esperança, perquè actualment és un cascarón vacío, no té res, però sí que dona passos cap ahí. El principal problema que veig d'aquesta agència és que és com l'Agència de Protecció de Dades. És a dir, que aquesta agència és transversal, no només del món del treball. Yeah. Per tant, és possible que no tinga la sensibilitat que necessària ni els coneixements sobre com funciona el mercat de treball per a poder realment realitzar investigacions. Entonces, jo, de fet, ho he defès en molts llocs, que qui tindria que tindre les competències d'ací dos anys del reglament tindria que ser la inspecció de treball, perquè si les té l'agència, passarà com la fijeu-vos, l'Agència de Protecció de Dades, la guia en matèria laboral, va eixir publicada sis anys després de l'aprovació de la llei. Com van passar sis anys sense que ningú pensara que fa falta protecció de dades en el món laboral? Home, pues si és un mes, pràcticament un mes. Però, clar, què passa? Que aquestes agències naixen tenint com a perspectiva el consumidor i mai pensen en el treballador o treballadora. Entonces, ahí, per exemple, sí que com a UGT confederal se pot començar a fer pressió per a que les competències vagin a la inspecció de treball i que la inspecció de treball tinga recursos i personal preparat, perquè si no s'escaparà per ahí la via, perquè si se'n va a l'agència és difícil que, vamos, que controle. Ha quedat clar. Tenim més qüestions. Alejandro del Llano, sisplau. Hola, bon dia. Gràcies, Adrià, per la teva ponència, perquè així ha sigut molt, molt, molt bona i molt eficient. Jo soy advocat, responsable del gabinet jurídic de la UGT, i per tant, quan estaves parlant, jo ja estava ficant, com sempre fent els advocats, en la sala del judici, no? I per tant, em trobava en una orfa de proves en tot això. Com ho deia, més enllà, com ho deia la Cat i la companya que ha parlat abans, és possible que tinguem la sospita de que això està fent, però no tenim les suficients proves. I, per exemple, passa com els fitxatges, ¿vale? La regulació dels horaris, tu tens, però probablement l'empresa lo trastoca, lo fa d'aquesta qüestió i, per tant, no tens la facilitat per incorporar això. I, per exemple, l'accident de treball, incorporen els pèrits mèdics, però aquí els pèrits informàtics, pues el cost és altíssim, molt alt. Alguna vegada que hem tingut que utilitzar un pèrit informàtic, el cost és altíssim. Per tant, sí, la intel·ligència artificial aquí
Jo crec que inclina més la balança cap a l'empresari que pel treballador, però d'un punt de vista increïble, perquè no tenim cap herramienta, cap eina per fer això davant d'un jutge. Jo em plantejo... No, totalment, totalment. Davant d'un jutge. Per tant, jo aquí era dos reptes. Tu, Adrià, que estàs treballant en tot això, i també una qüestió, com ho deies, a la UGT, Catalunya, a la UGT Confederal, perquè tenim aquesta qüestió, hem d'intentar que la regulació sigui d'alguna manera més adient perquè el treballador tingui les eines suficients per defensar-se, perquè si no, de veritat que qualsevol, perquè tot això que deies és molt senzill per l'empresari dir no és un algoritme, això ho hem fet perquè hem tenit compte de que la teva productivitat hem mesurat i ja està, i aquí no ha intervingut cap algoritme, fins i tot que nosaltres tinguem la certesa això, com deia la Cati. Però serà dificilíssim provar això davant d'un jutjat, i per tant jo crec que la diferència, la inclinació de la balança favorable cap a l'empresari serà més gran que fins ara. Sí, totalment. Ja dic, jo en el llibre el que insistís molt és en això, en que la intel·ligència artificial desequilibra la relació contractual laboral, no? El contracte de treball, l'equilibri del contracte de treball es veu desequilibrat molt més de lo que ja estava per el tema de la intel·ligència artificial. En matèria judicial, concretament, bueno, aprofite per recomendar-vos una sèrie que crec que està en Movistar Plus, que es diu El senyor Bates contra la oficina postal o la oficina de correos, que en anglès és Mr. Bates versus the Post Office. Es veu claríssim com de desemparat està una persona quan s'enfrenta a una intel·ligència artificial, perquè a més estem acostumats a que una intel·ligència artificial no falla mai. Entonces, a part d'estar oculta o el que siga, és que el jutge li donarà la raó a la intel·ligència artificial, perquè dirà, no, és que no va equivocar-se. És a dir, una calculadora, imagina't provar en contra d'una calculadora, pues el dirà, no, la calculadora no falla, o sea, la calculadora certa, eres tu el que estàs equivocant. Entonces, això és un repte molt gran. Així no hi tot, n'hi ha ferramentes jurídiques. Per exemple, l'article 35 de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, del Reglament Europeu de Protecció de Dades, perdó, Protecció de Dades, article 35 de la Protecció de Dades, diu que totes les empreses que tenen que tindre una avaluació de els seus sistemes de recopilació de dades. Entonces, esta avaluació ho ha de fer una empresa tercera. Entonces, en principi, la empresa tercera és més difícil que mentisga respecte a si ahí n'hi ha una eina d'algorítmica o no. Perquè en aquesta avaluació algú ha de controlar. Entonces, no és una auditoria, i ojalà fora una auditoria, estaríem molt més tranquils. Però mentre no n'hi hagi una auditoria, almenys l'article 35 obliga a totes les empreses que recullen dades a passar aquesta avaluació. Entonces, si l'empresa no té l'avaluació, que és el més probable, perquè no s'està fent, podeu denunciar a l'Agència de Protecció de Dades o podeu denunciar al jutge. I això és un dado objectiu. Tens l'avaluació o no tens l'avaluació? Si no la tens i recollixes dades, que totes les empreses recollixen dades, bueno, pues ja, almenys ja teniu un pas. Si tenen l'avaluació, veure el contingut i veure que efectivament si l'empresa tercera almenys diu que s'està utilitzant intel·ligència artificial o no. ¿Vale? Entonces, això podria ser un pas, però ja dic, això va molt lento i també és possible que en el futur els jutges, ara mateix és molt difícil, però és possible que en el futur els jutges comencen a fer que ha de ser la empresa la que demostre que la decisió és humana. Per un tema de presumpcions, és possible que canvi la càrrega de la prova. Jo crec que això en un moment donat, igual com en el passat, els drets fonamentals era el treballador el que tenia que demostrar, ara ja no, ara ja n'hi ha una reversió de la càrrega de la prova en base a indicis. Entonces, jo crec que passarà igual així. Tu com a treballador o treballadora, en que mostres uns indicis de que parega que l'empresa utilitza una intel·ligència artificial, ja té que ser l'empresa la que demostre que la decisió ha sigut humana. Crec que anem cap ahí. Jo ho propose, de fet, en el meu llibre propose que facin això els jutges. Ja veurem, però crec que anirem cap ahí. Ok, perfecte. Gràcies. Tenim més consultes a Ramon Víctor, de Terres de l'Ebre, el teu torn.
No, no, de Terres de Lleida. Ai, perdó, Bones, disculpa. no passa res, no passa res. No, només faltaria. No, només fer un comentari que arran de la Fira de Sant Miquel, que és una de les fires més potents del sector alimentari a tot l'estat, doncs va sortir una notícia al diari local on una empresa presentava un braçalet pel control dels quilos de fruita que cada treballador feia, no?, amb aquest aspecte, no? I la notícia deia que fins i tot s'augmentava un 30% la productivitat, no?, d'aquests treballadors, no? Clar, això ens va cridar una mica, ens va fer obrir els ulls i estar una mica pendents, no? Perquè deia que, a més, hi havia 15 empreses que ja ho aplicaven, no només a Lleida Ciutat, sinó a Catalunya, a València i a Múrcia, la qual cosa ens feia veure que també va molt encarat tot això, aquest sector. Normalment aquí a Lleida no hem detectat que això estigui passant, però veiem que és una cosa molt golosa per les empreses, no?, i pels empresaris, no?, en aquest sentit, no? I llavors es preocupa molt, estarem pendents, per tot el que suposa de deshumanitzar el treball, del que suposa l'estrès, la pressió sobre el treballador, i després que això s'apliqui sense tenir en compte els treballadors, i més en un sector com el nostre, com sector agroalimentari, sobretot agrícola, de temporers, que és temporal i amb unes condicions bastant precàries, no? Llavors, quin paper ha de jugar aquí la inspecció de treball davant d'això? Pregunto. Bueno, com he comentat, jo crec que la inspecció de treball ha de tindre primer els coneixements i les ferramentes, però una vegada les tinga, jo crec que la inspecció de treball ha de controlar les càrregues de treball. Però en general, jo això ho porto dient des de fa molt de temps, abans dels algoritmes, en les treballadores de les cambreres de pis, el major problema que tenen actualment, a part de, òbviament, el tema del salari, és que s'ha augmentat molt el número d'habitacions que han de fer per hora. O sigui, se les obliga a treballar molt més ràpid. Entonces, això és un repte enorme que passa en el camp, com tu has comentat, treballar més ràpid en tot. I això provoca problemes de riscos psicosocials, però també ergonòmics. Entonces, les càrregues de treball han de ser analitzades per la inspecció de treball per a controlar en quin punt exigir que vagin més ràpid, ho faig un algoritme, ho faig una persona humana, exigir que vagin més ràpid provoca problemes de salut. I això es pot fer perquè n'hi ha tècnics que controlen la velocitat de treball i a partir d'ahí determinen quan és greu i quan no. I això es pot traslladar a una nota tècnica dels instituts de prevenció que és vinculant per als inspectors i que els inspectors sàpien a partir de quin punt tenen que dir, no, si t'obliguen a treballar més, jo sanciono l'empresa per causar danys a la salut. Però per això fa falta una nota tècnica, fa falta fer un estudi, una nota tècnica i després que ja els inspectors l'apliquen. I ja dic, jo crec que això es pot fer en Balears, jo he col·laborat en el govern balear anterior per a fer això, per a poder fer una avaluació de la càrrega de treball i de la velocitat de treball. I a partir de la velocitat de treball determinar quan hi ha danys per a la persona i quan no. Entonces, això se pot incorporar després a una nota tècnica o a un conveni col·lectiu o el que siga. Entonces, crec que n'hi ha que anar cap ahí. Moltes gràcies, eh? A tu. Finalment, Mònica, sisplau. Sí, hola. Merci per la jornada. Jo sóc del sector del compte, una de les empreses més grans del sector, de Connecta, que a Espanya és la més gran, però a nivell mundial és, crec, la tercera més gran. I és que es barregen tant els temes de l'automatització que tota la vida hem patit amb ara la intel·ligència artificial fins al punt de que hi ha gent desassignada d'algun departament que es dedica a escoltar i a millorar els sistemes d'intel·ligència artificial amb el tema de la localització de les paraules. En realitat, el tema que tu comentaves de lo de les trucades, sí que n'hi ha una categoria inclús de conveni que es dedica a fer el control de qualitat. Aleshores, aleatòriament, aquesta gent trien algunes trucades i és sobre la seva tasca, diguem-ne, que es valora, sanciona, recondueix, el que sigui, no? Igual que amb els temps mitjos de conversa i tot això. Vull dir, al final, a darrere, sempre hi ha un departament, però ara el nostre gran problema és amb la planificació, que això ho han... gràcies, bueno, gràcies no, per desgràcia, per la pandèmia es van inventar alguns nous departaments més estandarditzats i més transversals,
per poder planificar els dies lliures i les vacances, i en aquí sí que nosaltres, igual que comentava la Cati, hem demanat, no?, que ens informin, doncs, per el 64.4, escolta, a on esteu utilitzant algoritmes, a on no, a on estan els processos automatitzats, com sempre, que és a l'entrada de les trucades, que ja sabem més o menys com funciona, però a on realment les persones que estan a darrere fan una tasca més de verificació que no de, saps? Vull dir que no d'executors, per tant no prenen decisions, i hem detectat que en algun departament sí que és possible que estigui passant, però quan hem anat a inspecció ens trobem allí amb un... Ostres, és que no ho podem provar, clar. Primer no ho podem provar, i després és que no n'hi ha ninguna normativa més enllà del que tu comentes, no n'hi ha ninguna normativa de prevenció de riscos que ens apoyi, perquè, per exemple, sí que tenia regulat que l'emissió de trucades sigui en uns intervals concrets, però la recepció no. O no tenim ninguna normativa que suporti, doncs, que una persona, per exemple, no se li poden fer més de 5 rebutjos d'un dia festiu que demani. I aquestes coses estan passant, sí, val? Sí. En el contact, i això que està generant? Això està generant un estrès brutal i unes baixes per càrrega mental de la càrrega de feina i per càrrega mental de el desapego, no?, i el podtracte personal que n'hi ha amb els departaments que gestionen el teu temps lliure, el teu temps de treball i la teva càrrega de feina. I estem allí com en un bucle i no sabem com sortir. No sabem com sortir. Sí, la veritat és que és normal. És a dir, ara mateixa, com he dit abans, la prova és el més complicat. Fijeu-vos, mira, en Alemanya, en 2021, es va fer una llei específica sobre això, i en matèria, i van fer, ja no soles que n'hi hagi codi gestió en matèria d'intel·ligència artificial, és a dir, que qualsevol, instal·lar qualsevol sistema d'intel·ligència artificial necessita l'autorització del comitè d'empresa en Alemanya. Però, a més, que és el segon que em pareix molt interessant, és que l'empresa ha de pagar el cost d'un perit, el que estàvem parlant, d'un expert informàtic per a que assessori i ajude al sindicat, o en aquest cas el comitè d'empresa, per a prendre decisions al respecte. Entonces, clar, ahí ja sí que hi ha un tècnic pagat per l'empresa, però que és decidit per el sindicat, que és una persona de confiança del sindicat, per a decidir, per a que controle si s'estan utilitzant o no els sistemes, per a que accedisca al sistema i per a que després, dins ja d'una negociació de com instaurem el sistema, que el sistema siga lo menos dañino per a la persona treballadora. Entonces, clar, ojalá, pues això se ficara en llei així. Mentre això no se fique en llei així, l'únic que tenim és, efectivament, la prevenció de riscos laborals i l'article 64. En prevenció, jo crec que, a veure, el problema és que els inspectors no tenen suficients dades, és a dir, ni coneixement sobre el tema, però la llei sí que es diu que tenen que garantir la seguretat. Entonces, si estan haguent baixes, ells tindrien que es començar a analitzar la relació, la causa de relació, i si això són baixes causades per, o sigui, són accidents de treball i no són mera problemes de salut mental de la persona, ahí n'hi ha que investigar. És precís. Ara, que no tenen els recursos, pues tindran que buscar-los. La inspecció tindrà que tindre gent especialitzada en aquest tipus de qüestions, en tipus de qüestions de com funciona un algoritme, com detectar un algoritme, etc. Perquè si no ho tenen, passarà el que dius tu. N'hi haurà cada vegada més persones amb malalties en l'empresa. I això és el que n'hi ha que evitar, que per això està la inspecció, no? És a dir, i a més teniu en compte que la inspecció de treball té una subescala, que és una subescala, almenys a nivell estatal, no sé si la de Catalunya té també la subescala, però és una subescala en matèria de prevenció en què tots els que són contratats són tècnics. Solen ser tècnics industrials, etcètera, pues tècnics informàtics faran falta, pues que se dediquen a contratar això, perquè efectivament va fer falta cada vegada més, sens dubte. Sí, tenim els tècnics habilitats en prevenció de riscos laborals, però tens raó que haurem de fer un pas endavant, sí. Mm. Doncs em transmet a Òscar Riu que no, les seves disculpes perquè no podrà venir a acomiadar-nos. I m'encarrego jo d'això. Moltíssimes gràcies, Adrià, per la teva disponibilitat
en compartir amb nosaltres el teu temps i el teu llibre. És molt important per nosaltres disposar d'aquestes eines per poder tirar endavant la nostra feina de representació dels treballadors. I a tota la resta, dels assistents a aquest seminari i webinar, moltíssimes gràcies a tothom per la vostra assistència. Espero que hagi sigut de la vostra utilitat.